amb el sistema eclesiàstic i els grans sacerdots franquers doncs, van cada vegada abarcant més el conjunt de l'economia fins a arribar a aquella sectorialització que vam dir de que per una banda es distingia el sector de la producció amb tots els preus de venda i el sector de la hisenda o de redistribució de tots els factors de producció que entendíem els salaris. I llavors també vam descobrir el tapador de que aquests senyors ja tenien una fórmula conjunta i deien que la diferència entre aquestes dues coses doncs no donava igual a 1, és a dir, no era igual a 0, vull dir, la diferència era igual a 0 o la relació entre elles no era igual a 1. I ens coneix. Fixem-nos que la producció és general, és total, però que la hisenda és privada, perquè ha desaparegut la hisenda pública. El que passa és que a l'hora de pagar els factors de deute de producció, doncs tots els factors de producció estan privatitzats en aquest moment. Que hi ha el treball, cada persona cobra un sou segons el seu treball, cosa discutibilíssima. És a dir, en una comunitat es troba la gent vella, els nanos, la gent acollida, la gent que no té qualitats per una cosa determinada o que sigui, que té problemes. És a dir, aquella gran discussió que presenta el comunisme tradicional i que el marxisme la formula de durant el socialisme cadascú treballarà segons les seves possibilitats i cobrarà segons el seu treball. I en el comunisme final cadascú treballarà segons les seves possibilitats i cobrarà segons les seves necessitats, no segons el seu treball. Bé, això seria el normal. Però això, el Marx només ho veu en el comunisme final. Mentrestant només es paga el que es treballa. I el pobre que no treballa, sí. Llavors, s'ho penja la família, el que sigui, no? Es carrega amb aquestes coses. Bé, doncs, la retribució és particular. L'empresa és particular, inclús l'Estat, que ja vam dir que era particular en aquests nivells. L'Estat sempre és particular, és un contrasentit, que sabem que hem de fer pel cap. L'Estat, tal com ho ha aparegut històricament, és un particular. Encara que sembla que és l'administrador del bé comú. Això queda clar, això queda ben clar, ben clar. El qual no vol dir que l'Estat hagi de desaparèixer, sinó que l'Estat ha de servir el bé comú. Ha de ser el gestor, el gerent del bé comú, i no ha de ser particular i s'han de buscar mesures perquè no sigui per ells, de moment més. Aleshores, o sigui, això és una cosa que ens hem d'apuntar de cara a la solució final. Que la solució final ha d'incloure aquesta condició de que si s'accepta alguna forma d'estat ha de ser sempre que sigui realment el gerent del bé comú i no el gerent de béns particulars. De poderosos, de persones privilegiades, etc. Com s'aconsegueix això? És un problema pendent que tenim damunt de la taula. Llavors resulta que totes les retribucions, tant els salaris als treballadors, els salaris de les empreses, que siguin empreses doncs, particulars o empreses estatals, que avui dia, per exemple, s'han de fer socialisme i estatalitzar les empreses, que ells en diuen nacionalitzar i una mentida. I això ja s'ha vist que no és veritat. A la Unió Soviètica s'ha estatalitzat tot. Molt bé. I a França han estatalitzat unes quantes coses i aquí a Espanya tenim, és un dels països de l'oest, dels països occidentals, que té més sector públic, que se'n diu. I això de l'IBI, que són indústries, són empreses de producció, i de tota mena, l'Institut Nacional de Indústria, no? I està estatalitzat, i és un desastre. És a dir que, i probablement a França la banca començarà normalment a partir de quan estatalitzat. Probablement. Però vaja, això aquest és un problema, no? És a dir, aquest és un altre problema que tenim, i és que una de les formes de permetre que existeixi estat és la condició de treure-li totes aquestes coses, que no tenen aquesta força. No sigui ell el productor, perquè de seguida, si ell és el que produeix, surten uns quants senyors que són els que controlen el sector de la producció i es faran molt de l'estat. I llavors fan servir l'estat per la seva producció. Tot el que està passant ara. A l'INI van a parar, en general, a l'INI les empreses que van malament en els privats. I llavors les paguem nosaltres. Les paguem nosaltres. Anem amb els impostos, i tot això és de pagar els dèficits de l'INI. I les que van bé són les que tenen uns quants partícules, les que tenen malament les juntes en el comú. Perquè les paguem dos per força. Si
poguessin protestar perquè almenys si fóssim accionistes i poguessin dir per l'aigua que entenc que no és rendible o el que sigui. Quina és l'altra que fa una línia així? Altres què? Altres empreses. No és que l'INI no és una empresa, l'INI és un certi tipus d'empreses. És un institut nacional de mitja, aquest llibre, és un holding que unifica moltes, moltes empreses, moltes. Totes estan aquí, a la línia. Sí, hi ha cosetes i cosetes, perquè ja per tindre la Tengai de la Campsa, per exemple, hi ha el monopoli de la Campsa i és administrat per un consorci que ens crea i però després d'aquestes empreses, moltes d'elles a més tenen també participacions privades, algunes un 40%, un 49%, algunes més de la meitat, algunes tenen participacions estrangeres, és a dir, que l'Estat un delegat i és el que controla més, però també hi ha altres que controla, i aquest delegat és un senyor que no es fa darrere, que és el nostre grup pels mateixos. Ja us deia un dia, penso que a les Corts, a la Comissió d'Economia de les Corts, ja no parlen de diputats per Cuenca i diputats per Guadalajara i tal, sinó que diuen, què dice Benesto? Què dice Altos Hornos? Perquè resulta que el senyor diputat per Nación és el senyor que posa gràcies a Altos Hornos. I el que està... és que és una cosa que s'ha posat per una altra. I ara ells ho diuen, això m'ho deia l'Ernest Lluc. Diu, perquè veies que ja es deixen d'hipocresies, deies descarats. O sigui que la política no compta res, però planteja la representació econòmica. I per tant la política està controlada per l'economia que té, que l'Estat és particular. Llavors si se separa aquesta qüestió de l'Estat, llavors és diferent. Llavors l'Estat sí que té llibertat de moviments, que pot vetllar pel bé comú. Però si té aquests interessos barrejats, llavors això, el Plató deia que els comerciants poden ser tots els comerciants que vulguin, i que totes les barbaritats menys barbaritats, no, però vull dir la riquesa que tinguin, però no poden manar. Us ho deia un plató. Ara, com es considera això? És una cosa que indirectament, clar, sempre treu el camí, lògicament. El factor disseny no. Es veu. Sense factor disseny no es veu, però el factor disseny no. I si hi ha una llei que ho primeix, una injustícia que... Ah, també es poden falsificar les factures xec, no? Bueno, això ja no sé què vull dir, que ho diguem parlant, és que ho vull dir això. Com es falsifiquen les factures xec, com? Oh, doncs simplement, per exemple, si es fa una operació a la qual intervé una part que en aquest cas no podria intervenir... Es busca un home de palla. Un home de palla i ja està. Bueno, però és que aquest home de palla algun dia haurà de donar els diners que treien al senyor de veritat, no? O se'ls quedarà. Si es quedaria, no m'agraden. No, no. I si els passa a l'altre, però només es pot passar de dues maneres. Un amagat o un factor de xec. És un factor de xec que es descobreix. I si és amagat, aquest senyor, l'home de palla, pot anar al jutge i dir, escolti, no, aquest m'ha robat els diners que són meus. I com que n'hi ha documents que els tipus del concret, els ha de tornar. Tant, això no es farà. Sí, clar, però hi ha bastants sistemes més, perquè... És sempre es buscar una llista concreta, eh? Home, perquè, per exemple, normalment tots els que fan d'homes de palla tenen els peus de fang. O sigui que, posem el cas, ell podria exigir, diguéssim, a cartes obertes de l'altre, però en canvi tindrà tantes coses potser a amagar que el tindrà collat i aquell home posarà un home de palla que sabrà que no el podrà fer a la seva. Això, si no tens inconvenient, ho contestarem dins d'una estoneta. Quan parlarem de l'etapa següent, que és l'etapa de la corrupció generalitzada, i com es pot remuntar aquesta corrupció. Estàvem acabant repetint una miqueta la del 333.000 fins al 25.000, aquesta per sectorialització. I aquí posa 3.300 i 2.500, això mateix. I aquí a la banda d'aquí posa esoterisme global. És a dir, és curiós que mentrestant cada vegada apareixen més misteris. És a dir, hem parlat dels senyors banquers però hem explicat l'aspecte de banquers. I ara aquí mirem cap aquí hi ha l'aspecte de sacerdots. Cada vegada hi ha més coses a amagar. I aleshores, doncs, cada vegada hi ha més esoterisme. És a dir, que la gent té menys accés a la saviesa que hi ha pel darrere. I només saben les coses. Hi ha unes coses per ensenyar i unes coses per amagar. I això, doncs, genera uns misteris. El misteri del que he vist el faraó, no? La regla que hi ha el misteri del tresor aquell del laberint. I el tresor aquell és el misteri. És el misteri. Allà dintre hi ha acumulat, el dit en llenguatge marxista, el diner és treball humà acumulat. I allà les persones es pensen que estan lliures per damunt de la superfície d'Egipte. Però a cada persona se li ha robat força de treball.
que s'ha convertit en diner i està amagat al laberint. Per tant, un tros importantíssim de vida de la persona està en el laberint. I això és una cosa que dic així sap estrany, però és exactament això el problema. El problema és exactament això, l'alienació. És dir, la gent diu, home, som lliures a Egipte, bueno, aquí hi ha moltes coses a dir, vas, mira, jo vaig fent, a mi si m'han robat unes quantes hores de treball, però no, fixeu-vos que dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, llavors diumenge, perquè llavors el diumenge no existia, no? Doncs diumenge, que eren deia la feria prima, la feria segona, la feria tercera, quarta, quinta i sexta, doncs els sis principals dies de la setmana. Així ho deien? Com ho deien? Abans ho deien petits. Feria prima el diumenge, feria segona el dilluns, feria tercera el dimarts, feria quarta el dimecres, feria quinta el dijous, feria sexta el divendres. Perquè els portuguesos els comencen per la segona fira. El dilluns és segona fira, la tercera fira, el dilluns. El diumenge de la primera fira, perquè era la festa del dissabte. Sí, sí, sí. Dissabte un vol dir descans, vol dir que no s'ha de treballar. I aleshores resulta que durant la setmana, que té 7 dies, en treballa 6 i descanses un, per tant, fa el que vol durant un dia, no sé quan ho facis. I durant 6 dies, que són el que volen ells. I dels 6 dies, t'aixeques el dematí d'oret a d'oret i vas a treballar. I quan arribes a casa, doncs ja estàs gastat, que és la pell de plata, no és exactament la pell de plata, sinó la pell per tu. Llavors tu quan dius, ah, bueno, jo em molt bonic perquè almenys els esclaus eren sempre esclaus i els lliures, doncs almenys a les 7 de la tarda són lliures. Sempre quina persona és a les 7 de la tarda, entenem? O sigui, què pots fer a les 7 de la tarda quan hi ha tot el dia d'ens pregunto del grup 1? Aquesta és una constant de tots els imperialismes i vull el capitalisme, de tendir extrema la gent al màxim. Això és un mecanisme que fa res, no? Llavors t'exprima el millor de tu i avui dia va parar en els fons dels bancs. I aleshores anava a parar al laberint dels temples, però és igual. Igual el banc és el temple d'avui dia, però a la de mig hi havia catedrals i a l'edat contemporània hi ha bancs. Tot té la mateixa altura, tots són edificis molt grans, i que porten als centres de les ciutats. És el mateix exactament. Solament que avui dia doncs, adorem en el banquer i aleshores adoràvem en els sacerdots. I allà, des que aquí se les posaven amb els palaus dels bisbes, ja les portem amb els palaus de, dels bancs. I els marques, i tot això, història, sempre es va anar d'allà. Però, doncs, és la mateixa cosa, en el fons és la mateixa cosa. I, bueno, tot això vull dir que l'esoterisme religiós i també filosòfic i tot això és derivat d'aquest esoterisme econòmic. Aquest esoterisme econòmic no el mireu d'una manera despreciativa, no? Economia vol dir la vida dels homes arrencada als homes i en mans d'uns pocs. La vida de molts homes arrencada als homes i posada en mans d'uns pocs. El que anava passant cada vegada més, cada vegada més, cada vegada més. I els aquells, com que tenien tots els ressorts, anaven negociant un altre lloc. I llavors, tornant una altra vegada a l'economia, doncs, el que s'estava dient de repàs l'altre dia, és que van descobrir que la producció total i la hisenda privada, doncs hi havia una diferència. I aquesta diferència és riquesa que surt. Vam dir que la causa profunda era el treball acumulat de les generacions anteriors. Que això és una cosa molt important, perquè el Marx es pregunta a l'home, va intentar ser tot el científic que podia en el seu moment en una economia que encara n'hi era, que estava molt d'estar madura per la ciència. I l'home, una de les preguntes que es fa més importants és qui, d'on ve l'acumulació primitiva, que diu ell. Perquè una vegada està acumulat això, el capitalisme, per exemple, és un treball d'acumulació d'uns quatre senyors que tenen una acumulació immensa, però com es comença a acumular? I Marx no té resposta. I si no recordo malament, el capital, el tercer volum del capital, acaba en l'últim capítol i parla de l'acumulació primitiva. I no, no ho té acabat. I és clar, tot un cap. I llavors, per estudiar això, se'n va anar a estudiar, bueno, anar no, va començar a estudiar l'evolució econòmica del que ell en deia els sistemes asiàtics de producció. I va descobrir que a l'Àsia encara hi havia sistemes antiquíssims que es podien veure com naixent aquesta qüestió. En canvi, aquí ens l'actuàvem feta i no sabíem com havia sortit. No? I es va perdre, perquè i això avui dia, doncs, totes aquestes coses les estic explicant, dels 6.000, dels 6.000, dels... abans com baix, abans de Jesucrist, dels 5.000 i dels 4.000 i tot això, no? És a dir, tot aquest temps. En aquest temps es fa aquesta, es va fent aquesta acumulació. Aquells senyors, el que volem és que s'apropiïn allò. I allò és el bé comú. I això és importantíssim, perquè fixem-nos que estem en un moment en què tot s'ha privatitzat i dona la impressió de que el comú s'ha extingit.
Doncs bé, el bé comú no s'extingeix. I això és importantíssim. Hi ha una sèrie de coses de la humanitat que no s'extingeixen mai. Hauríem de ser molt optimistes. Per exemple, hi ha una cosa que no s'extingeix mai, que és el potencial nacionalitzador. Encara que l'economia faci migracions laborals i barregi pobles amb pobles i faci les barreres, què serà més? Al cap d'un temps que es calmen una mica les aigües i se solen calmar, com està passant ara, per exemple, que a Catalunya ja no hi moriren tanta gent perquè hi ha cas de treball, perquè hi ha una estancació econòmica, però el que és un estancament econòmic, sí, però al revés, alguns es tornen a parlar a la seva terra, no? Quan ve aquestes calmes, l'olla de cada comunitat torna a coure's i tot allò que estava dit es torna a rebullir. I és així, no ho veus una altra vegada. És a dir, una cosa que s'havia espatllat per intervencions artificials es torna a naturalitzar o nacionalitzar, que és el mateix. Tot va tendint a nacionalitzar-se, l'altre s'abandona a si mateix. Això és un signe molt, molt positiu, no? Perquè coses estranyíssimes acaben que es resolen. Coses difícils, coses que són contradictòries d'una manera cega, d'una manera desordenada, no harmònica, etc. Que fan resta en comptes de l'una. Acaba que es van harmonitzar, i tornen molt. Pot costar molt. Sí, pot costar molt i pot arribar a no fer-se. És a dir, a frustrar-se definitivament. Hi ha països que quedaran rebentats definitivament. O sigui, pot passar tot això. I no hi ha cap dogma, no hi ha cap cosa segura. Però, estadísticament, com que és quasi impossible que hi hagi aquesta incidència contínua de factors adversos, a la que paren una mica de tot, està una part del món. I és curiós que, no sé si recordeu, quan ens us deia del cos humà, és a dir, la immensa majoria de malalties es curen només que deixant el cos que fas de que vulguis. El que passa que com que no el deixa mai tranquil, per això no es curen. Només que deixant a la naturalesa es va obrir amb una facilitat enorme. I sempre he dit jo que l'home ha vingut, ha aparegut en el final de la història del natural, en el moment en què només venia a passar-se-la bé, que estava ja tot fet, que tot anava sol, que les coses complicades estaven resoltes. És a dir, i l'home s'ha dit, està estupendament bé, el que passa és complicat molt difícil. Doncs aquesta és una. I una altra que avui estem explicant és aquesta espècie de misteri del que se'n diu el nou bé comú. Aquest nou bé comú és aquesta plusvàlua. El Plató deia bé comú i el Marx diu plusvàlua. És curiós que intuïtivament, per exemple, el Lenin, quan ell sempre, seguint la línia marxista, doncs havia dit que l'obrer se li robava una part del seu capital, del seu treball, que se l'alterava el patró en forma de beneficis o que sigui. Això no és exacte, perquè l'empresa es mereix beneficis i el capital es mereix interessos. Però doncs, sí que notava que hi havia una plusvàlua. Llavors, el Lenin, al moment que guanya la revolució i fa el que vol a Rússia, el correcte hagués estat que la plusvàlua produïda a la fabricació soviètica doncs es torneix en forma de salaris més alts dels obrers. No era un estat no del proletariat i no ho va fer així. La plusvàlua no la va retornar als obrers, la va convertir en bé comú. I és incorrecte, precisament. Perquè aquesta plusvàlua no és deguda al treball de l'obrer, és deguda al treball de les generacions anteriors. I aleshores a l'obrer se li ha de pagar el que se li ha de pagar pel seu treball. I després, l'obrer, i no l'obrer, sinó tota la població, perquè en aquest punt ja haurien de desaparèixer les classes, la població ha de viure de vegada millor en conjunt, perquè tenim cada vegada més herència acumulada, i per tant més bé comú. I per tant, doncs les coses de servei comú, les coses que és per tothom, aquestes coses haurien d'anar finíssimes, estupendíssimes, els transports públics, els habitatges, l'educació, la sanitat, tot això hauria d'anar estupent, i això a Rússia ha passat bastant. És a dir, que amb altres coses potser no, però amb aquestes sí que han anat bastant bé, és a dir, més bé que altres llocs. Perquè s'acusa que la Rússia dels ingenis de manicomis, de savis, però és que tots els barris del Bronx, del Harlem, de Nova York, és a dir, tots els xicanos, tots els puertorriqueños, tots els negres, etc. Encara que ho diria, és a dir, allò és una qüestió, una posició social immensa. I en canvi, això de la Unió Soviètica no ho troba. Això no hi hagués de preguntar això. Vas des de Moscou fins a la península de Kamchatka, allà a la península de Rússia, per allà, i et trobes que hi ha races diferents, llengües diferents, gent que són esquimals, i gent que són turcs, i gent que són de tot el que vulgueu. I tindran els seus problemes i les seves opressions no que la tenen, que hi ha problemes i coses.
però tothom té la seva llengua, tothom té les seves eleccions, tothom té les seves autonomies municipals, tothom té la seva cultura, tothom té... És a dir, hi ha unes uns mínims. Les escoles es fan la seva llengua. Hi ha gent que l'estudia en rus com... Vull dir, l'anglès, l'alemany, que l'estudien ells amb el seu idioma. Tenen molts a Moscou que no saben quasi parlar rus, i han de portar, com vas veure, amb els museus, porten un que s'ha explicat. I ho tenen molt més complicat que, per exemple, l'estat espanyol. Perquè allà hi ha més de 100 nacionalitats diferents. Idiomes els que vulgueu, religions els que vulgueu, i tot el que vulgueu. I jo no estic ara volent tapar defectes que té el sistema, que ja ho estudiarem i ja ho criticarem. Però jo ara estic afirmant una cosa que sí que existeix, que és veritat, no? I això jo crec que ho fan per intuïció que no pas per ciència. És a dir, el marge això no ho veiem assenyalar encara. I no obstant la van encertar. I és que aquest és un altre aspecte que té d'un optimisme. És que encara que la ciència és molt útil, per sort la intuïció sempre va al davant. La ciència arriba a un domini molt complet de les coses que toca, cosa que la intuïció no té aquesta seguretat. Però la intuïció té la seguretat que treballa coses molt més complexes que la ciència, que la ciència encara no està madura per treballar-les, i les encerta la major part de vegades. Per tant, doncs, això és una cosa interessant per la humanitat. No? Doncs, el greu error que van cometre els sacerdots franquers va ser amagar-lo. És a dir, amagar que es creava bé comú i que aquest bé comú se'l quedaven ells. Que no eren el comú, sinó que eren un grupet de present, que era la classe dominant. Això és tan determinant, que no pot ser més. I fixeu-vos que igual com quan estàvem a dalt de tot les matriarques aquelles que van començar a quedar-se amb homes de fora de la nació, ho van desgavellar tot. Doncs ara es comença a desgavellar abans d'això ja. Que aquest nivell, el nivell del 93 aproximadament, ara ho veurem, una mica més amunt, doncs torna a caure tot. Torna a caure tot, és a dir, un desgavell impressionant. I és degut a això. És degut a què? Unes classes dominants que ja s'havien establert en el patriarcat, però que no tenien gaire poder, comencen a engreixar-se, amb unes velocitats impressionants. I això ho destrarà de tot. Ara veurem, al passar al nivell següent, l'anècdota. Com que les guerres, això és una cosa que avui he vist una miqueta afectat per aquest tema. Tinc la impressió, per el que veig de la societat que ens envolta, que la gent està una mica malvint del cap i que estem anant cap a una guerra, I la gent no se n'adona que les guerres les preparem tots, fent tonteries contínuament. I llavors quan les tenim anem a treure-les, com el reuma, que la gent doncs, menja porqueries durant 40 anys de la vida, o 50, i quan ja té el reuma ja per molt que el faci res i cosa ja no se'l reuma. Perquè ja s'ha fet tard, s'ha fet crònic, ja és... Doncs les guerres passen igual, són terribles, són com aquelles llagues pertinaces que els hi fas coses i no es tanquen i no es tanquen i no es tanquen. Una guerra una vegada s'ha podrit el teixit, ja no hi ha quasi manera, i tal, fins que la cosa és... Ho dic perquè noto molt per la feina que estic fent i altres coses que noto. Doncs que la gent s'ha acostumat dels anys anteriors, que hi va haver una certa abundància i tal i qual, a tenir una quantitat de luxes, de gustos, de fàcil, de comodismes i tal, que ara no se n'adona que està malament, que econòmicament el món no va bé. I la gent vol seguir amb un nerviosisme terrible al mateix ritme que ell. I això és fatal. Això només s'arregla amb una guerra, tenim tanta gana, tantes morts, tantes misèries, tantes malalties, tantes mutilacions, que quan s'acaba la guerra diu, ah, sí, és veritat, hem de ser una mica cuidadors. És terrible, però és així. Bé, això ho dic perquè avui és una paciència. Però no ens recordem després, recordem altra vegada, perquè ben vam passar una. Sí, però aquella, sí, és cert, és molts anys, i entre mig hi ha hagut un període de prosperitat econòmica. Els grans fem el mateix. Sí, però és que jo només m'agradaria que la gent se n'anés a les pel·lícules d'art i assaig a veure les coses no per passar-se-la bé sinó amb masnovisme, sinó per aprendre'n. Ara, per exemple, passa una del Salvador. Allò és terrible, el que està passant al Salvador és terrible, és terrible. Però, bueno, que està ben lluny, que està ben lluny. Doncs... Sembla bé que s'haurien tempestat, això no hi ha res per poder. Tot el que entrem amb això dels imperialismes històrics. 2600-2300, aproximadament. Ah, sí, el que es deia de les anècdotes,
La guerra mundial última, diuen que va ser que els alemanys morien al corredor de Danzig. O sigui que volien que entre la Prússia Alemanya i la Prússia Oriental hi hagués un corredoret perquè els alemanys poguessin passar sense demanar permís a Polònia. I com que el polac li van dir que no, però van envair Polònia. Això és l'excusa que van passar, no és més que el detonant. La guerra mundial primera diuen que va començar amb el tractat de Sarajevo, contra els alemanys de Àustria. Però allò no va ser més que el detonant. En realitat la cosa estava maduríssima. Aleshores jo us explico el detonant. I és una anècdota, en realitat. La realitat és que la cosa ja estava madura. No? En aquesta, aquí enviem des del 8000, des de la polis. La polis l'hem posada aquí, des del 8500-8000. Des de la polis fins a aquí, que posem imperialisme esclavista, fins aquí veus que posa multitribu, polis, imperi. Aquí comença l'imperi. I allà comencen els imperialismes. Els imperis és imperar, vol dir preparar la defensa cap a dintre. És una cosa defensiva. En canvi, l'imperialisme és una cosa exagerada, és una cosa que vés, és una cosa ofensiva. Aquí comença l'era dels imperialismes. I llavors l'era també de les mentides, si voleu nosaltres. Ara veurem per què. S'inventa la moneda metàl·lica concreta, que en termes de fórmula la posarem en un moment. Si ja explicarem no. Abans no existia. No. Abans només hi havia les cosetes aquelles de fang. I abans ni les cosetes de fang, que era una referència mental. Les cosetes de fang suposo que comprendreu que no valien la cosa. És a dir, una coseta si es que posava un cap d'un bou, no valia un bou. Era un símbol de mesura i compte. Que es concretava una miqueta perquè era els inicis de l'escriptura. No tenien una escriptura més fina i ho feien així. Era una escriptura grollera, diguem, era un signe groller. No? Però no tenia intenció de tenir valor mercantil, entreneu? La moneda aquella no tenia ella valor mercantil. Al revés, ella era el signe del valor mercantil de la mercaderia. Però era un signe. Nosaltres quan diem vaca, no regalem cap vaca a ningú. Entenem que vull dir, només l'anomenem i prou. Doncs igual, aquella moneda era només que un signe, oi? Captador del valor aquell per informar d'aquella realitat. Però no era res més, no era una contrarrealitat que canviava amb la realitat. En el fons, la moneda concreta és més intuïtiva que aquesta abstracta, perquè ens havíem quedat penjats. Recordeu que hi havia al principi de la permuta mercaderia contra mercaderia. No, es canviaven les mercaderies. I aleshores al final es va introduir la moneda mercaderia contra moneda i aquí moneda contra mercaderia. No? I aleshores eren dues coses, però llavors com que es van separar en l'espai, en el temps i en tot i en la mentalitat, va sortir del valor mercantil, que era la moneda que valia la mercaderia. Però era un valor mercantil abstracte i es quedava coix. És a dir, un senyor entregava l'ous i l'altre li entregava. Doncs unes boletes així de fang. Entenem que vull dir, no? Estava penjat. I això, doncs aquí s'hi posava la fe. La fidúcia, la moneda fiduciària, el crèdit, les operacions creditícies, tot això és fe. I la fe aquesta anava a parar en els sacerdots banquers. És a dir, que aquesta operació es fiava en les velletes del bastó. I allà dintre s'ho remenava. I a més aquest bastó, que per aquí entrava, per aquí sortia, no? I aquí és on feien les coses, si es podien entretenir una mica perquè no sortís immediatament, ells jugaven amb aquests valors, etcètera, etcètera, pel que els hi convingués. Doncs això, aquesta operació estava en l'aire. I amb l'aparició de la moneda concreta, esclar, és una moneda que té un valor en si, i que és una mercaderia, que va començar sent l'or, la plata, no? I llavors, com que l'or era una mercaderia valuosa, doncs, en un cert sentit, tornàvem una altra vegada aquí. Ah, sí, esclar. I això era més intuïtiu per la gent. I esclar, això, la gent se'n va anar de seguida cap a això. El problema el tenim ara, que tenim els estats amb una prudència terrible i amb passes comptades, han anat poquet a poquet amagant l'or, posant papers, amagant l'or, fins ara, aquests drets de 5 minuts que es deixen, que ja no posen pagarà el portador. Volia dir pagarà or. Aquí fixeu-vos com es complica. Ara resulta que d'aquí sortirà l'or contra mercaderia, no?
Llavors, al cap d'un temps, torna a passar la mateixa operació. Es va separar això, Barcelona va entrar en els fons dels bancs d'Espanya i totes aquestes, i aquí tornen a aparèixer unes coses, que seran uns papers que ja els veurem, eh? Suposem que diguem paper. Moneda contra paper i paper contra or. I aquest pagarà el portador la quantitat d'oro que correspondia al banc d'Espanya, no? O sigui, que s'ha tornat a introduir una altra vegada un valor abstracte. És a dir, el paper torna a ser moneda abstracta. I a més ara, doncs, últimament hi ha l'or, fora, això ja ho estudiarem. I hem tornat una altra vegada a quedar com aquí. Solament aquesta moneda era factura xec i aquesta és anònima, amb totes les conseqüències. Veieu l'operació. I llavors, amb la moneda actual, el bastó, simbòlicament, és el banc d'Espanya. Bueno, aquí els bastons actualment són els comptes corrents que tenim amb els bancs. De fet, estan funcionant així, cada vegada més. El numeret que ens posen al nostre compte corrent, sí. Els diferents comptes bancaris que tenim, això és el nostre bastó que també el tenen ells. Són els banquers ja sense assessorats, els són una revoltada. Però això bé, sí. Ara tu vols dir que això era un paper que responia amb un or. Sí. I que tu ara estàvem en Espanya, però que ara ells l'han fluït. Entenen d'or, però no és com abans, i això ja en parlarem, que era convertible, és a dir, que hi havia tanta quantitat d'or com quantitat de moneda en emissió, emesa. No? I aleshores, doncs, això s'ha acabat, això fa molt de que s'ha acabat. Actualment diuen que la moneda val, tota la massa monetària no val el que ja tenim, el que té d'or l'Estat, sinó el que té de capacitat productiva a l'Estat, diuen això, i això s'ha abandonat. I per això les monedes més fortes són les dels països que industrialment i tal són més forts. Però esclar, això també és un dit, o a mirar, no? És hora de calcular això, això és terriblement difícil de calcular. Aquest nivell, que és la 1.27, que tu em preguntaves l'altre dia en què es distingia de l'altre, és el canvi elemental, eh? Aquí estem a nivells elementals. N mercaderia A elemental contra, i ara aquí poso aquesta U majúscula, unitat monetària contra la moneda concreta, una quantitat de moneda concreta corresponent a aquesta mercaderia A igual a U. Però com que aquesta concreta ve de l'abstracte, segueix sent dues coses que no lliguen. Ja veurem per què. Perquè aquí, a més, no hi ha factura xec. Si hi hagués factura xec, això seria realment igual a això, i això ja podríem posar ratlles seguides. Però com que aquí se'ns comença a especular, a fer coses rares, inflar, o deflar, doncs això i això no té relació. No té una autèntica relació. Però es fa bé, es ven a la gent com si tingués relació. I la gent senzilla s'ho creu. Això m'ha costat els meus drets, acaben de comprar una cosa, doncs també aquí, m'ha costat els meus quinzets, oi? Els seus quinzets li ha costat, que diu la cançó. Doncs la teologia que em sembla molt. Doncs, això, aquesta història, recordeu que s'havia inventat la balança de precisió, que s'havia precisat ja les primeres mesures de pes, o punterals, això en l'etapa anterior. I per tant ja se sabia pesar. També recordeu que s'havia descobert l'aigua règia i la pedra de toc per estudiar les aleacions. I per tant sapigué la quantitat de plata i d'or que hi ha en una barreja. Tot això junt, doncs fa que s'estableixi la forma de pesar mercaderia, una mercaderia molt especial, que és la mercaderia concreta. Que és la moneda concreta, però no. La moneda concreta exigeix unes qualitats especials a la mercaderia que passa a ser el patró, com si diguéssim, no? S'ha estat dubtant molt, els Estats Units tenen unes històries molt curioses entre el temps en què la plata valia i la plata no valia, i un temps que ha volgut, l'altre volgut, a vegades ha sigut una, a vegades ha sigut l'altre. Però, en principi, l'or i la plata són les dues classes de mercaderia concreta que servien més per moneda concreta. I també el coure, barrejat a vegades amb altres metalls perquè quedés un millor estup, perquè el coure és molt tou, i se'n deteriorava molt, quasi només mossegava, es podia treure un tros, o que sigui, no rascant-lo fàcilment.
Llavors, doncs, quan dic moneda concreta, no vull dir moneda ni oficial ni empunyada, eh? És a dir, aquesta moneda concreta la podíem fer tu i jo. Has de tenir or, mira, i donar-me a tu un pes d'or. Un pes no vull dir un pes argentino, sinó vull dir una quantitat d'or pesada, oi? O sigui que se'm va anar molt fàcilment cap a això, perquè estava madur, eh? Tota la preparació, diríem, tècnica corresponent. I una de les qualitats que té aquestes coses és que siguin que valguin molt poques quantitats, perquè si has d'anar canviant doncs, qualsevol cosa per sacs de blat, que és en massa, i pots portar la butxaca amb els sacs de blat, doncs, en canvi amb molt poquet or pots comprar molta cosa, dir que sigui una cosa molt valuosa. I després l'avantatge de l'or més sobre la plata i encara més sobre el coure és que l'or de tots els metalls és el que es rovella menys, és el que s'oxida menys. I per tant, doncs, l'oxidar-se es perd valor. I en canvi, doncs, l'oxidar-se doncs, està lluent, bonic, maco, presentable, etc. I atractiu, menys que no el fa atractiu. Després, d'una de les coses que no n'hi ha gaire, si n'hi hagués molt, doncs, baixaria molt el preu. Però com que n'hi ha poquet, doncs, costa més de trobar-lo. I així. En els moments en què s'ha descobert noves mines d'or, doncs, el valor de l'or ha caigut. Quan els espanyols van descobrir l'or d'Amèrica, doncs, va baixar de valor. Molt fortament. Ara no recordo com va això, però uns historiadors d'aquests ho estudien molt. No sé si diuen que es va retrasar la reconquesta 100 anys. Es va descobrir unes mines d'or, no sé si Aràbia o Vicínia, no sé si van arribar a llocs almohades o perimerines, tota la gent de allà. I esclar, aquella gent llavors es va expansionar cap a la península molt cruel, en una espècie de segona conquesta mora. I exacte, és a dir que això són històries molt complexes, però que són molt interessants, i abans per estudiar l'història no es deien res aquestes coses, i ara es van descobrir aquestes coses que determinen molt els moviments històrics. Bé, doncs això és la cosa de fons, eh? Però l'anècdota, això s'explica, sembla, en un llibre de Noah Kramer, que sempre preguntes tu les fonts, de l'editorial Destino, que diu tot comença en Sumer. Jo no l'he llegit. I s'hauria de mirar. Diu que el rei Sargó I d'Akkad, Sargó I, rei d'Akkad, és el fundador de la primera dinastia babilònica, però quan ell comença encara no existia Babilònia, no va fundar ell, precisament Babilònia. Ell era rei d'Akkad, i Akkad era una de les polis, una de les ciutadetes aquestes, que hi havia ciutats imperi, que hi havia per tota la Mesopotàmia. A la Mesopotàmia, els pobles més antics eren els sumèrics, que eren, sembla, de raça negra, i molt savis, i molt profuns, i molt interessants, i molt estranys, i tot vulgueu. Però aquest poble, com que estava molt tou i molt ben posat a la plana, doncs va venir un poble de les muntanyes i el va salvar menjar, el va dominar. I aquest poble de les muntanyes, el poble sumèric, era d'una raça desconeguda, i tenia aquella deessa primitiva, que era el caos primitiu, del diamant que us vaig explicar i tal, i va venir de les muntanyes gent de raça semita, a la primera onada de raça semita que va venir de les muntanyes, que això se suposa, que són els acadis. Els mateixos, segurament, al mateix lloc i al mateix temps van anar cap a Occident, això van anar cap als rius Eufrates i Tigris, cap a Occident van anar els fenicis i els cananeus, és a dir, els fenicis, els cananeus i els acadis segurament són tots del mateix temps van començar a existir doncs, cap al 3.000, penso que és, entre 3.000 i 4.000, van començar a existir i van arribar a dominar, això que ara explicarem, van arribar a dominar doncs, cap al 2.300, així, no? Una mica abans. Ja tenien moltes places cap a la plana, cap a la part de la Mesopotàmia, i una de les ciutats governada per aquest Sargó era Akkad, i Akkadia, i ells la paraula Akkadis. De Carme, de llavors ja hi havia altres ciutadetes que potser també eren de Càdiz, és a dir, de la mateixa raça seva, de la mateixa branca, i estaven equilibrades. Però sembla que el senyor Sargó aquest primer doncs va avisar, va enviar uns emissaris a parlar amb el que controlava la porta de la muralla d'una ciutat veïna, que seria Ur o Duc o alguna d'aquestes que hi ha per allà. I aleshores doncs, li va dir, mira, demà obres la porta aquesta nit, el rei de Cap, que s'ha fet ric, que té potència i tal, que doncs amb tota una sèrie de gent es llançarà contra aquí i prendrà aquesta ciutat.
té més força que la de la ciutat, si obre la porta, si no, no. I si li obres la porta, doncs el rei de Cap et donarà el tant pes d'or. L'altre diu, sí, bueno, però a mi quin garantitza, després em tiraran tots els tribunals perquè aquí no hi ha factura xec. I el sacerdot del temple i del lliure no pateix. O sigui, demà, doncs, en el temple d'Urup estarà amb nosaltres. I per tant, et legalitzarem, et farem totes les condicions que vulguis. I ni caldrà factura xec perquè no venen nosaltres, però altres els vulguem. I aquest senyor va obrir la porta i se'n va menjar la ciutadania. I va ser el primer acte d'imperialisme de l'humanitat, segons Sant. No sé si, si no n'hi havia, ho he trobat. Vull dir que si no va passar tant així, tant un pedadet, oi? Doncs era una tendència que va començar a passar. És a dir, que podria ser segurament que, degut a la rapidesa dels moviments de mercaderies que havia augmentat moltíssim, ja no es, no es paressin a fer figuretes de fang. Entenem? Per anar a fer les monedetes aquelles, totes aquelles boles, que ja te'l vaig explicar. I aleshores es van llançar a fer, a usar una mercaderia com a comodí de totes les operacions mercantils. Però el fet real és que a partir d'aquest moment comença la gran corrupció. I això és l'important. Comencen a posar-se unes ciutats damunt de les altres. I es trenca aquella equilibri que hi havia i comencen els grans imperialistes. Aquests grans imperis imperialistes és una era que comença en aquest moment i que encara no ha acabat. O sigui, és una monotonia terrible. Des del 2300 abans de Jesucrist fins avui, si voleu que fem la repassada, aquest imperi acadi, que va ser el primer imperi babilònic, és a dir, que en realitat se li havia dit un imperialisme babilònic. Després, els egipcis, que tenien uns imperis que estan equilibrats, doncs van tenir, tenien emperadors d'aquells que us deia bonics, que eren emperadors confederals, que recordeu que picaven, que era el protector de totes les unitats, oi? Doncs també amb l'imperi nou egipci també va tornar així, així. Després va sortir imperis, uns petits imperis, sobretot de tipus mercantilista, que van fer els fenicis, una mica els jueus també. Després doncs, hi ha l'imperi Hitita, l'imperi Mitani, després va venir l'imperi persa, després va venir l'imperi grec, després va venir l'imperi grec i l'Alexandre Magne, era macedoni, ens podria dir, eh? I tots els derivats d'aquests imperis van fer petits imperis que lluitaven tots entre ells i tots, tots comencen i caben, i tots barallen i es barallen. Els ixos, però... Cal. Sí, els ixos són de, aproximadament comencen a pressionar pel nord el 2001. En realitat, la paraula ixos ja és un derivat. Primer va pressionar els indoeuropeus pel nord, que van segurament la seva, la, ja us ho veig l'altre dia, la seva seu era Ucraïna, i d'allà es van estendre cap a l'Occident, cap a l'Orient i cap a tot arreu, i també van pressionar per al Caucas i per l'Àsia Menor, etc. Van pressionar. Els hitites ja són indoeuropeus que es superposen amb uns pobles primitius que es diuen proto-hitites, es diuen normalment, que eren del tipus dels sumèrics, i també una mica més això a l'Anatòlia. I llavors en el cor de l'Àsia Menor, allà dalt, les muntanyes sota el Caucas, l'Ararat, tot allò, el que ara hi ha els kurds, doncs tot allò d'allà hi havia un poble que es deia els urrites, que també eren autòctons primitius que no sap on venen, i al damunt es van posar un grup, unes aristocràcies de tipus guerrer doncs, indoeuropea, que es deien els mitanis, l'imperi mitani. Tota aquesta entrada va obligar a anar baixant gent, i molts semites fugien d'això, és que no són carabes autoritats. I els ixos ja són un galimaties, si hi ha barrejats indoeuropeus, semites, i sobretot eren semites, pobles pastors, semites que fugien d'aquests indoeuropeus, i aleshores doncs, són els que van arribar a invadir Egipte i dominar durant un temps en dinasties ixos a Egipte. És que jo he dit això perquè vaig llegir que els ixos es deu el primer, el primer alfabet que existeix. Fins ara havíem parlat de la, de l'escriptura jeroglífica. Sí, sí, el primer alfabet literal, l'alfabet de lletres. De lletres, sí. Es depenen dels ixos, sí, sí, és el voler de posar les, els jeroglífics egipcis, però no amb la forma simbòlica, sinó com amb una, un so, imaginar, sí, sí, com una lletra. No? Sí, sí. Quan es fenici, els dos punts on s'ha trobat testimonis de, més antics d'això, és per una banda fenícia, que és el proto-fenícia, que se'n diu, i després el proto-sineític, que és la península Sinaí, però segurament en Ixos. Perquè inclús la A, aquesta que és el Tor, el Brau, el Tor, sí, que dins d'això són els Ixos. El que passa que probablement és dels fenicis i els Ixos ho van agafar els fenicis.
perquè els fenicis eren més incultes que els fenicis. Segurament s'ho van inventar a Fenícia, que hi ha a Fenícia l'alternància de la cuneïforme i d'aquesta. Jo el que vaig llegir era que precisament l'invent va ser causa de la incultura dels hicsos, perquè ells al dominar Egipte es van trobar amb tot aquell devessall de signes que ells no se sabia interpretar. I aleshores què van fer? Es van inventar això, o sigui, van agafar els signes no del seu valor simbòlic sinó com a representants d'un so. I aquesta teoria és que es discuteix si va néixer a Fenícia o va néixer al Sinaí. Si va néixer al Sinaí, prova la teva, que va anar de baix a dalt. I si va començar a Fenícia, va anar de dalt a baix. I no està massa segur encara això, però bueno, és possible que sigui una interpretació. Què anaves a dir? Jo anava a dir que de dalt a baix, de baix a dalt i tot això, estem parlant d'unes èpoques molt llunyanes. Com a cosa curiosa, l'altre amb aquesta revista en general, he llegit una cosa que es pot tractar a mica. Us ho llegiré en un moment, no? Perquè el millor resulta que tots aquests que baixaven ja havien pujat abans, molts anys abans, a la mateixa arrel. Perquè diu... No sé si val la pena de dir. Sí, interessant. Bueno, que és antic això que dius tu, eh? També va més enrere. Sí, va més enrere, però aquí és un moment de mesopotàmia, no diu. Que biòlegs italians han determinat, gràcies a la investigació del tipus genètic, el nacimiento de la agricultura en el continente europeo fue debido, dice, también a la emigración de agricultores procedentes de Oriente Medio hace unos 11.000 años. En Mesopotamia, en las orillas de los ríos Tigris y Éufrates, ya se practicaba cierta agricultura muchos años antes. Pero los científicos se han basado en el hecho de que determinados cromosomas se encuentran hoy en día tanto en habitantes de Oriente Medio, Líbano, Irak, Siria, Arabia Saudita, como de Europa Central, aunque en menor proporción en estos. Aquí fa unes fletxes. Llavors hi ha una expansió de Transilvània cap a tot Europa. Això que diu és el que hi ha les unitats. Es fa aquí nosaltres... Aquí després es van nacionalitzar exactament i van tornar ja en formes d'altres cultures. Això és el que es pot dir que races no n'hi ha. Està tot molt barrejat. Hi ha hagut unes migracions. Sobretot, tingueu en compte que hi ha en el matriarcat i hi ha agricultura. Llavors el matriarcat esclata abans en el proper Orient, en la Mesopotàmia, que no pas a Europa, etc. No? Llavors, l'invent fa córrer les persones. És a dir, l'invent salta les nacions perquè és molt important. Però com que requereix unes tècniques que aquells se'n saben i els altres no les saben, aquells es mouen, oi? I es desplacen i les fan en els altres llocs. I després les aprenen els del lloc. Però els que es belluguen, com que en el seu territori ja tenen el territori ocupat per els agricultors, si tenen expansió, que normalment sempre que hi ha un invent d'aquest hi ha més expansió demogràfica, perquè permet vida, no? I llavors ja s'entén una sèrie de població. Llavors una sèrie de població s'estenen cap a altres llocs. I per tant són uns desracials, sense dir-los, uns senyors desplaçats del seu lloc, no? I es posen en un altre, que és això. I això va passar, segurament cap aquí ja va començar a haver-hi una migració cap al 12.000 o cap a així, i sobretot després quan hi ha un període d'aquest de sang i fetge, aquell tros de la guerra i tot això, però després de seguida aquí ja torna a començar una altra vegada de cultura patriarcal. I llavors, i si tu llegeixes l'article veuràs que diu que encara que els orígens diu 11.000, però diu que els més justificats deuen ser del 6 o del 7 o del 8 o del 9. I la gran emigració és possible que fos el cap al... És a dir, és una emigració patriarcal. I a més és més possible que sigui patriarcal que matriarcal, perquè el matriarcat era molt pacífic i no es bellugaven gaire. I aquí les guerres aquestes van fer una bellugadissa terrible. Unes expansions, unes fugides, uns moviments, etc. I segurament és aquesta, no? I llavors això vol dir que les races, les branques humanes que hi havia a la Mesopotàmia es van escampar cap a altres bandes, però hi ha hagut una barreja, un mestissatge. No? I això avui dia es descobreix d'una manera científica precisíssima a través de l'anàlisi genètic dels cromosomes. Hi ha unes variants que són molt característiques i que es va veient. I amb la reacció de la sang, la reacció de la sang i amb coses d'aquestes s'està estudiant molt, molt, molt. I amb coses d'aquest tipus si s'arriben a conclusions molt pràctiques. Ara això que diem nosaltres, estàvem explicant ara, estàvem dient de l'imperi romà, després hi ha l'imperialisme que explota terrible dels àrabs, abans hi havia hagut els imperialismes de l'Àsia central, els huns, aquell d'Atila i tot allò, després més tard doncs, van venir els mongols, amb el Gengis Khan i el Kubilai Khan i el Lul Khan i tots aquests senyors,
que van agafar quasi tot Àsia i mitja Europa i etc, una cosa impressionant, immensa. I ara vosaltres us parlava l'altre dia que aquest escac tenia uns escacs que eren més grossos que els normals, no? Això, això és una cosa molt curiosa, oi? Que quan es treballa amb més dades, la intel·ligència humana dona molt de sí, i si es treballa amb poques dades, dona molt de sí. Us deia de les neurones, que el nostre fill, si no treballa gaire, es queda... Això, tu no hi eres, potser t'interessa perquè treballes amb l'educació. S'ha descobert avui dia que des de 0 fins a 4 anys la naturalesa produeix una quantitat de neurones en excés impressionant, però impressionant. I aleshores aquestes neurones que l'han utilitzat, aquestes queden les de més, cap als 4 anys se van eliminant, eliminant, i queden només que utilitzen. Sí, el que està comprovat és que el desenvolupament intel·lectual als 3 anys ja s'ha recorregut la meitat en tot el procés. I a partir dels 3 anys, en 17 hores, és l'altra segona meitat. Però això que dic jo, això és interessant aquí, però fixa't això que dic jo. Resulta que als 4 anys totes les neurones que no es fan servir s'eliminen. I esclar, això fa les terribles diferències de coeficient intel·lectual de la gent. Sí, sí. Que potencialment tothom podria ser un súper, un geni, tothom podria ser eliminat. Doncs mira que totes les que no funcionen, doncs es moren, les eliminen, es moren i s'eliminen. I et queda la xarxa nerviosa reduïda al que necessites. I llavors tota la vida funciona superior. Llavors un nano que viu doncs, en un poble de la Manxa, en què no, tot és recte així, i que sempre són 10 persones que es veuen les mateixes cares i diuen les mateixes coses, doncs aquell nano, com que usa molt poques neurones, doncs queda disminuït per sempre. Havent pogut ser un geni. I en canvi un nano que vivia així amb un batibull enorme, en què es parla en 15 anys, o aquí es venen les informacions des de l'altre món, i tal i qual, aquell nano pues, li queden en funcionament una quantitat de neurones molt gran i tota la vida les disfruta. Doncs és curiós, per exemple, que els europeus, els, quan van venir els Gengis Khan aquest, o com se digui, doncs Europa estava tota ella atomitzada en petites comunitats de marquesos, casats, tocats, comtats, etc., d'aquelles feudals. I esclar, els seus exèrcits, cada senyoret d'aquells els tenia 50 persones, 100 persones, 300, 1.000, i quan ja va començar a unir-se una miqueta, tenien els reis, que tenien uns quantes més, però vaja. I aquell senyor es va presentar en milions, que tenia exèrcits de milions de persones. Hordes. I aquí deien les hordes. Això us ho vaig explicar o no us ho vaig dir? No? Pues sí, es deia les hordes asiàtiques que et venen a envair. I resultava que eren rehordes. Uns exèrcits superestructurats, la mar de ben disciplinats, que tenien unes estratègies impressionants i que deixaven totalment desbordats els senyors feudals d'aquí, Europa. I els trinxaven i l'Aquila igual, oi? I llavors, doncs, tant és així que el Genghis Khan doncs, es va fer construir uns escacs que eren doble grans de costat que els que sabem nosaltres. Se podria, se podria. De 16 costats, com sí. Si no, ara recordo si en 16. Això, de 16 quadrets. Ah, de 12 quadrets. Sí. I encara només hi havia un quadre així que si posaves el rei allà no sé què passava a la guerra. És a dir, és el famós, diguem, escac del Gengis Khan. I és que era un tio que li sobrava intel·ligència, com que feia uns moviments de tropes tan enormes, s'avorria pels escacs, com en 16, un cuic per aquí, per això, això, jo se'l veia així i ho tenia tot. S'avorria com un altre. I llavors necessitava que això fos molt més complicat per poder alimentar les seves neurones inútils. Que això ens passa a tots, que les neurones inútils demanen entreteniment, sempre estan buscant entreteniment, si no hi ha novel·les que ens enreda la vida per amb problemes que ens tanyen una dona i patint per coses que tenen cap importància, i ficant les pel·lícules a plorar perquè els hi passa un senyor que ni ha existit i tal, però això és per alimentar una miqueta d'aquesta vida neuronal, que està avorrideta, no? Doncs aquests senyors, tots aquests imperis asiàtics ens les treien, no? Perquè el Genghis Khan va arribar fins a mitja... Va, quasi tota l'Índia va quedar dominada per seva, tota la part central d'Àsia i la Xina tota sencera. Bueno, el Genghis Khan encara no, però va dir el Kubilai Khan i quan va anar al Marco Polo i aquests dos hi anava des de la Xina. I Pèrsia i tot el que vulgueu, que estava tot allà i un bon tros de Rússia, quasi tota, i inclús van entrar una mica més petit i tot. Doncs aquests imperis, no? I després d'aquests imperis no d'altres, una, després ja a partir de la moderna doncs han començat l'imperi portuguès, l'imperi espanyol, l'imperi anglès, l'imperi americà, etc. I l'imperi rus en tant quant que també doncs, aleshores doncs, pot dominar els petits, eh? Etc. És a dir, això en diem imperialismes, no? I els imperialismes segueixen existint sempre, sempre. I petits imperialismes n'hi ha hagut, n'hi ha d'anar, ni sempre. I els valencians tenen molta por dels catalans, i és clar, però tenen por, i passa que no donen que més por els hauria de fer Madrid, però bé, és així, no?
aquí amb més pes que allà, i per tant... De seguida. Bé. De tota manera, si això, el, no sé si us ho vaig dir, que aquest misteri, aquest pas d'aquell equilibri que hi havia hagut en els imperis i aquest desequilibri que hi ha en els imperialismes, això es va perdre la memòria. Van anar passant anys, i en el temps del Plató tot el món estava desgavellat. I el Plató, us ho vaig dir, penso, que va fer uns viatges i va descobrir en pobles més enredrits que allò havia estat d'aquella manera. A més, no, que llegia molt, escrits antics, etc, etc. A Grècia el canvi va passar molt més tard que no pas a Mesopotàmia, i per tant ell ho va poder saber. I ell distingia les dues edats, l'edat d'or i l'edat de ferro, deia ell. Hi havia el déu del diner, que si era allà tot ho feien amb déus perquè si no els mataven. El déu del diner era el Plutos, el Plutos, gràcies. Però allà el Plutos, hi havia el Plutos doncs somrient i el Plutos fresta, que el Plutos enrabiat. I ell deia que hi havia hagut dues edats. Una edat en què l'economia servia per fer la felicitat i una edat en què l'economia servia per fer l'esclavitud i l'eutanàstia, perquè a partir d'aquí tot s'ensorra, tot es pot comprar, tot es pot vendre, els assassinats, tots els cas que vulgueu, es compra i es ven la terra, es compra i es ven les coses, es poden vendre les persones, s'instaura l'esclavitud que ens han pintat, per exemple, la cabanya del Teutom o aquell del Quinta Punt, aquell, allò no? Allò ho veiem de l'edat moderna, però allò va començar aleshores. I tot es va poder comprar i vendre, i per tant tots els valors que no són mercantils es van passar a ser mercantils. Això el Marx té unes frases, unes pàgines precioses de com el diner ho ha anat ensorrant tot, tot la moral, els costums, la dignitat, tot el que hi ha, i és la història, i la gent espera que és l'única història de la humanitat. Els homes som despeitats, som dolentets, i gent no serà igual, i som disruptibles, i que hi farem, i no ens arrebem, sempre ho hem vist i sempre ho veurem. Aquesta idea que tothom té, no? Que això no té remei. I sempre els més brutos són els que es posaran damunt dels altres, i sempre el just serà perseguit, i el bandar serà enlairat, i els pobres desgraciats per una petita cosa que faran a la presó, i els que roben així, aquests se'ls posen de dues mans, i tota aquesta corrupció generalitzada. Segons el Marx, això passava abans, quan hi ha el trencament de classes, però aquell trencament de classes que hem vist que passava amb el patriarcat, que ja començava una mica amb el matriarcat, però que es qualla amb el patriarcat, és moderat, fora d'aquell moment de guerra màxima, que és, aquell moment de guerra màxima, és el que se'n podia dir el salvatgisme. És molt interessant, perquè encara hi ha pobles d'Àfrica que passen per aquesta etapa. És una etapa terrible, i que els homes estan en el 36, com si fos mortadela. Però se'ls mengen amb un all bullit, i coses d'aquestes, no? Els posen amb una capa, amb una pau de tortura, i els van burxant, i coses d'aquestes. Això, tot això és una etapa molt negra, però una etapa molt superficialment negra, molt primària, aquesta negritud. No té dimensions grosses. Tot és petit. En canvi, i normalment aquí, nosaltres diem que els que són així són bàrbars, i en canvi nosaltres som els civilitzats. A Europa no passen certes coses que passen al Congo i coses així, no? I ho diem així. I ens horroritzen aquelles coses d'allà, en canvi aquí estem tots a part de contes quan estem tots podrits. I en canvi aquella gent que es talla trossets estan bastant sants. És així. I allò va ser una transició, un moment, no? En canvi això és ja la corrupció generalitzada, la violència generalitzada, i tant és així que jo dubto que tots els que estem aquí ens hi trobessin bé una societat que no tingués aquesta corrupció. És a dir, estem tan emmerdats i tan drogats d'aquesta corrupció que la necessitem per viure. I ens moriríem si ens netegessin d'aquesta corrupció. O ens trobaríem fatals. És curiós que a nivell, diguem-ne, moral, els països de l'est que han eliminat el mercat i, per tant, la corrupció del mercat, això els ha portat unes conseqüències negatives que ja en parlarem. Però els ha portat unes conseqüències positives que es planteja. A Moscú doncs veus la gent passejant pel carrer plàcidament amb el nen així això, i que la majoria de gent està pel jardí i tal, aquí tothom buscant discoteques i anant a venir de pel·lícules porno i hi ha excitacions al màxim, còctels sofisticats i vestits estrafalaris de macalls i incrustacions d'or, una cosa de bé, tot és senzill, no porta una vida més tranquil·la, més serena, més ingènua. La gent no té aquest neguit que tenim aquí. Si veus les seves pel·lícules i veus les nostres tenen un ritme diablat, les seves són serenes,
Hi havia alguna persona molt càustica que deia que encara passaven per les pel·lícules dels Països de l'Est, per les noveletes del Folk i Torres, sí, que no havien avançat. Això ho deien també de la Xina, que les pel·lícules de la Xina diuen que són les noveletes del Folk i Torres, que les noveletes són dolces, tan romàntiques, tan tranquil·les, tan ploraneres, eh? Doncs en canvi aquí ja no saben com inventar la traca més original que l'anterior. Eh? Al Vietnam, Vietnam del Nord. No? Havia estat abans, al Vietnam del Sud, abans de que s'acabés la guerra, això, i jo preocupat per els occitans, però, i després ja va anar al Vietnam, ja pacificat, no hi era molt avorrit, no? I era que tot era tot pacífic, tot era molt tan senzill que era avorrit, no? I si estàs jugant, ara ja està avorrit. Jo volia aquí mirar una cosa que no és meva, que és de l'Agustí Xalofre, que és una espècie de filosofia sobre la moneda aquesta concreta. I és una filosofia molt exacta i molt ben feta que jo intento a veure si això ho publica en la revista Ciència de Catalunya. I com que aquí apareix aquesta concreta, m'agradava doncs comentar-ho. I comença fent una espècie de filosofia científica general i després ho aplica a la moneda en particular. Diu, òrgans, estructures i funcions relacionats amb el sistema monetari. Diu, tot ser vivent té diferents òrgans, els quals, i com que això lliga molt amb el curset nostre, que tota la primera part hem fet molta biologia, que es va molt bé, els quals tots concorren conjuntament al seu desenvolupament en potència i harmonia específica. Tota necessitat d'adaptació vital al cosmos ambient suposa la creació evolutiva d'una funció determinada. És a dir, que quan un ser vivent doncs, es troba en una desadaptació, i vol dir que les seves funcions dels seus òrgans no lliguen amb la necessitat exterior. L'òrgan, llavors, diguem, es va transformant l'òrgan pressionat per la cosa exterior i genera una funcionalitat nova. L'òrgan resultant necessita acostumar-se a la funció específica i al conjunt dels altres òrgans amb els quals s'ha d'harmonitzar en la comunitat del propi ser global. Cada funció, fixeu-vos això, aneu pensant en la moneda, que és un òrgan, un òrgan de la societat. Cada funció específica, aquí, amb aquesta roda d'aquí, hem de fer el mateix que veiem amb la roda animal. Recordeu que amb la roda animal primer vam parlar de les vísceres vegetatives, després vam parlar del sistema somàtic, del nervió somàtic, després dels ganglis, tot això són òrgans, no?, que van sortint, després del sistema simpàtic, el simpàtic, parasimpàtic, després del sistema nerviós central, etcètera, etcètera. És a dir, vam anar organitzant l'animal, no? Doncs ara hem d'organitzar la societat. Aleshores necessita tenir òrgans i funcions. No? Cada funció específica es desenvolupa doncs, segons la seva estructura, no? Igualment específica. Això és l'harmonia de tots els òrgans d'una espècie donada crea una simbiosi normal, en la qual es reflecteix en la bellesa i perfecció específica màxima i òptima. Un òrgan és doncs la simbiosi d'una estructura i d'una funció. Fixeu-vos, o sigui que l'òrgan té una part estructural i una part funcional. Això els biòlegs en diem anatomia i fisiologia. L'anatomia estudia les estructures i la fisiologia els funcionaments. Tota estructura orgànica, condició de la sine qua non de la funció corresponent, perdura en el temps. I l'estructura és una cosa que sempre és, el fetge, és fetge, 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 fetge. Per això tota estructura es diu que és diacrònica. O sigui que travessa el temps, dia, travessa, cronos, el temps. És diacrònica, vol dir que és constant a través del temps, que no varia. Tota funció orgànica s'acompleix cíclicament en un temps determinat. Però és curiós que sembla que el paral·lelisme diria que la funció doncs, va canviant sempre a través del temps. I no és que canvia sempre, sinó que fa uns cicles. Tota funció orgànica s'acompleix cíclicament en un temps determinat. Dura més o menys, però en tots els casos necessita d'un repòs més o més prolongat que li permeti d'assimilar el que la seva mateixa activitat orgànica li ha proporcionat. Podríem dir que hi ha la part de producció i la part d'hisenda. És contradictòria amb l'altre concepte que hem preparat, de producció i hisenda. Hi ha una part en què l'òrgan produeix i una part en què assimila el que ha produït, incluïda les porqueries que ha generat pel fet de produir, les desassimila d'aquest carrer, però també necessita un temps per fer-ho.
Això amb la finalitat que pugui repetre energia en aquesta mateixa assimilació i així recomençar el cicle normal de la seva vida harmoniosa al servei de tot el ser. En conseqüència, així com deien que l'estructura és diacrònica, aquesta la diem que és sincrònica, és a dir, que està conjuntada dintre d'un temps determinat. Doncs bé, això, bueno, si encara no ha acabat la part teòrica, però fixeu-vos si ha aplicat la moneda, l'estructura monetària és permanent. Durant tot el temps d'imperis, l'estructura monetària era la factura seca. I aquella era permanent, l'estructura monetària, és a dir, era un estil, un sistema monetari determinat, que després va ser substituït per la moneda anònima, en aquesta moneda concreta que ara hem introduït, no? Que és un altre sistema monetari que ha estat vigent fins fa relativament poc i ara comença a passar coses rares. Estim estat inventat en una fase de transició molt important que ens aboca amb una sortida nova. Però fins al 1914, 1917 i així, pràcticament fins al 1914, doncs la paritat amb l'or era exigida totalment. A partir del 1914 ja no es feia, però encara hi havia el que en deien la convertibilitat. És a dir, que tu podies anar i reclamar l'or, o almenys un estat d'altre li podia demanar que pagués amb l'or. Però a partir del 1973, a més hi havia un estat gros que era normalment la superpotència, que la seva moneda estava lligada a l'or d'una manera passiva. Tants grans d'or, tants dòlars. A partir de 1973, que és un any que s'han acabat d'apuntar perquè han passat coses importants i molt amagades, per cert, l'any 73, doncs em penso que va ser el Nixon que va dir que prou, que el que tenia, que els Estats Units no es comprometien a que tots els propers dòlars doncs donés l'or al canvi aquell, sinó que va... inclús abans ja el canvi es va fer fluctuant i a partir d'aleshores ja no es va comprometre res. I pràcticament ara l'or està suprimit, és a dir, es fan pagaments amb l'or, és un element de divises, etc., però no és l'element, com era fins fa relativament poc. Vaja, i per tant ara estem en una fase estranya, una fase de transició que suposo que tots noteu que la política monetària mundial va de cul. És a dir, està malament, però no us podeu arribar a imaginar com està de bona. I això no torpeix el mercat mundial, perquè un senyor que vulguis portar mai sap si guanyarà per res, perquè contínuament està canviant totes les monedes fluctuants, unes per aquí i altres per allà, i quan ell ha fet un escandall dels seus costos o el que sigui, doncs tot se li fan al rei i li surt al revés, esclar, això llavors la gent es retreu i això entorpeix la comunicació mundial de mercaderia, que per cert, ho aprofito per dir-ho poder hagués tingut en un cert moment, però això dels imperialismes històrics que els han pintat com la cosa més negra de l'humanitat quasi bé té un aspecte blanquíssim. És a dir, és un avanç de l'humanitat i per això jo per allà li he donat una pujada més bona i per l'anterior. No deixa de ser una construcció. Aquesta construcció és l'obriment de les petites ciutats d'estat i ciutats imperi a el mundialisme, a l'humanitat total. Es fa d'una manera terrorífica. El senyor rei de Cat es fica amb el rei d'Uruk i el posa a la bota d'un museu. És una obertura fatal, però és una obertura. I aquesta obertura ens va preparant amb sang, suors i llàgrimes, ens va preparar cap a la fraternitat universal. Terrible, però és així. Doncs això no sé per què ho deia. Total que l'estructura monetària és permanent, no? Una estructura o una altra, la que sigui. És a dir, és un òrgan, d'una manera o d'una altra. Però la funció monetària, la funció monetària, que és sincrònica, que no és diacrònica, no? Que fa cicles, doncs actualment està en un desgavell terrible que ara veurem. I en canvi, en temps de la factura xec, la funció monetària funcionava només en el moment de canvi de mercaderia. Llavors, la factura xec, per aquella cosa concreta, era l'única funció, i una vegada fet el canvi de mercaderia, s'anul·lava la factura xec. I ja està. O sigui que era una funció intermitent. Una miqueta com l'aspiració, però encara més intermitent, més quàntica, diguem, més a gocs, com el cor, o així. Les diàstole i l'aspiració no són funcions, en realitat, són deixar de funcions, és reposar, és la zona de repòs. I la sístole i la inspiració són funcions, es fa quànticament, es fa a gloc i es deixa. A gloc i es deixa.
Si tu observes, si tu et vas a respirar molt tranquil, molt tranquil, sense forçar la respiració, notes que tu estàs en una espècie de superfície tranquil·la, en tant t'aixeques i tornes. I dius, estàs segon, aquí. I si tu no et mous i estàs molt relaxat, molt relaxat, para una estona la respiració, no passa absolutament res, perquè quasi no gastes i per tant no demana funció. No? I després, pum, et surt així. Bueno, de tota manera és més o menys ondulat. Doncs aquesta... No recordo les serps, vaig veure el cop allà, estava allà en plan l'anarxi, que van dir el fo. Sí, que les observes i que no les podia ser. Sembla que no es mou. Una altra estona allà. La d'això, el cor és quasi més bé, es pot dir que és una espècie de cosa així, el cor. Sí. Una espècie de cosa, és a dir, hi ha una estona de latència molt important i un moment, oi, de funcionalisme, per dir-ho d'alguna manera, no? De funció. Doncs la factura xec és així, és d'aquest tipus. En el moment de la transacció es fa la funció, i després hi ha un gran repòs, que de fet nosaltres també fem d'alguna manera, perquè quan es treballa, per exemple, per contra un cari, no? Tenim els nostres dinerons dormint en el banc, i mentre estan dormint també ens passa moltes estones dormint, mentre ens veiem la televisió i anem per aquí a cursar-te subjecte i coses d'aquestes, doncs els nostres diners estan dormint en el banc, sense fer absolutament res. I de sobte hem de pagar el curset. No? De lo bancari. Ja està. Allí es fa un canvi d'això, de compte d'un a l'altre, i torna tot el repòs una altra vegada. O sigui que aquest paral·lelisme entre els organismes biològics i la moneda és clar, no? Es veu. S'entén la intuïció d'això, no? Aleshores, es parla per extensió figurada d'òrgans inerts, els quals no són síntesis d'estructures i funcions igualment inerts, combinades a partir de materials també inerts per realitzacions que continuen sent inerts. Es tracta generalment de sistemes conceptuals tractats d'un empiri tal. És a dir, això és una extensió de la noció d'òrgans. Per exemple, una cadira, per exemple, una taralla. Una cadira o una taralla, doncs, la funció no és rítmica, sinó que és ocasional i és externa a si mateix. I ell és inert. La paraula inert és la paraula de sense art, vol dir sense l'art suprem de la vida. És a dir, que la tenia aquesta, la taula o les tenalles, elles no encara de cada 5 minuts de fan nyac, arreglen un clau. Tenen una espècie d'estructura, però aquesta estructura no és una estructura biològica, no s'ha generat naturalment, sinó és una estructura formal meva, una estructura abstracta, que jo l'he fet per modelar una realitat concreta, per una realitat amorfa, i l'he modelat des de fora, l'he format. Els deixols, els fusters, parlen de l'informador, que tenen una eina d'informador. I, doncs, mira, treballen la fusta i abandonen la forma que sigui, però és una forma externa a la fusta, no és la fusta que ha agafat ella la seva estructura, sinó que nosaltres li hem posat una estructura mental així posada al damunt. Llavors allò no funciona en si mateix, sóc jo que el faig funcionar, però també per extensió es pot parlar de coses d'aquestes que tenen estructura i que tenen funció. L'estanalla té funció quan estic fent arreglar pous i quan està desada en la caixa de les eines, doncs ja està proposant. És una estructura teu que proposa. Ara ve una cosa, un afegit important. Tota estructura deficient produeix disfuncions, o sigui, funcions corruptes. Per exemple, una dent desforcada, no? Produeix reuma, diuen, i produeix les quantes coses més, és que no m'estigui bé, és que no m'estigui bé. Funcions de corrupció que enverinen, i això és bo de tractar-ho avui, perquè avui hem passat a la corrupció de la moneda. Funcions de corrupció que enverinen l'òrgan corresponent i més encara el conjunt orgànic, si és que aquest òrgan està en un conjunt biològic conjuntat, en un conjunt d'estructures d'estructures, o de sistemes de sistemes. Per llei de solidaritat en els éssers vivents o de coherència logística en els sistemes inerts. És a dir que, per exemple, una tenalla mal dissenyada amb el sistema de la SEAT de Barcelona, doncs també és un sistema inert, perquè és un sistema que no s'ha generat a si mateix. No? Doncs també li falta coherència logística, que en aquest cas és coherència tècnica, i produeix uns cotxes que tots van cossos. És una incoherència.
i això també val pels òrgans mentals, com pot ser una multiplicació molt feta, o una il·lació molt feta, o amb un ordinador electrònic una il·lació molt feta, o el que sigui. Llavors surt incoherent el resultat, incoherent amb la seva personalitat logística. O sigui que això és una ciència, sense principis, que es valen per moltes coses, per moltes coses, per quasi tot. No comprendre això és no comprendre res ni intuïtivament ni científicament en física de tota mena, biofísica, biofísica i antropobiofísica. Tot el que s'acaba de dir està relacionat amb el sistema monetari. La disciplina etimològica ens permet de definir la moneda com un instrument avisador d'una mesura comptable en tracte universal del concret valor de canvi concret, de tots els concrets béns utilitaris evolutivament intercanviables. És a dir, avisar money o money és moneda, que és la moneda, vol dir avisar. O sigui que l'etimologia doncs ens dona que és avisador, però és més que avisador. Això els informàtics hi parlen dels captors. La màquina ha de captar. És un captor, quan la moneda, és un captor dels valors importants de les realitats que es compten en el mercat, que són els valors mercantils. D'aquesta taula, que és un valor d'ús X, té un valor mercantil, o valor de canvi, Z, diferent. És a dir, els valors mercantils no són tots els valors de les coses. Recordem, per exemple, doncs que l'aigua al desert té un valor mercantil molt diferent de l'aigua doncs, en un lloc que plou massa. No enteneu què vull dir? O viceversa. El diner mateix té un valor mercantil en un lloc que hi ha mercat i no el té enmig d'un desert i coses d'aquestes. És a dir, que el valor mercantil són abstraccionismes. Recordeu que deien que el mercat comença sempre del mateix cap amunt. Són abstraccionismes. És a dir, de les infinites valències que tenen les coses concretes, doncs hi ha unes que tècnicament se'n diuen pervalències, perquè nosaltres donem importància, no? Pervalències. I aquestes, doncs, el mercat les mesura. Això és molt interessant perquè és a dir, la moneda és un òrgan encarregat de mesurar les valències mercants, és a dir, les valències de coses que ens interessen, utilitàries. Com el termòmetre, doncs, mateix és un captor d'una valència, que és la valència de temperatura dels cossos. O com el metre, doncs, mateix el longitud, que és una altra valència, una altra pervalència interessant, no? Doncs la moneda doncs, capta valències. Llavors, normalment la ciència inert clàssica tenia captors de valències monovalents. Un trastet del termòmetre serveix per la temperatura, un trastet que és el metre serveix per la longitud, un trastet que és el quilo doncs serveix per la balança funcional, serveix. És a dir, i el que feia era anar separant per valències la ciència i estudiant-les totes per separar. Però avui dia doncs, els avanços doncs, de la robòtica que se'n diu, ho junta tot això. És a dir, i un mateix aparell et mereix tota una sèrie de coses i inclús l'aparell et treballa els resultats i et dona doncs, les conseqüències. Això ens es veu més en aquestes tests que s'envien a la Lluna. Ara avui diuen que els russos han enviat a Venus i per primera vegada doncs, han pogut arribar a la Terra i agafar doncs, substàncies i fotografiar i tal, i al mateix temps mereix la pressió, la temperatura, la consistència, la conductivitat, els corrents d'aire, si n'hi ha, les qualitats d'això, agafen terra, analitzen, la passen per les proves de masses, etc., i et donen tot un quadre. No? Això és polivalent. Doncs, curiós és que la factura xec és un captor polivalent de totes les valències del mercat. Fixeu-vos que una factura xec té. Per una banda, tota la llista, la factura. I per tant, totes les cosetes que s'han intercanviat, amb les seves qualitats cada una. Patates primerenques, no? Tants quilos, és a dir, es diu les patates, les primerenques, els quilos, no? Tant valor. I llavors t'avisen de qui ha sigut el que ha comprat, qui ha sigut el que ha venut. T'avisen del seu número de compte corrent, t'avisen de la plaça on s'ha fet, t'avisen del dia que s'ha fet, t'avisen de qui ha emès aquesta moneda. Ja no sé si em deixo més coses, però vaja, avisa, és polivalent, és com un robot d'aquestes que arriba a la lluna i ho veu tot de cop, no?
en la factura genètica meva, tot queda constància. El que deixa no està igual. Exactament. Sí, doncs, l'històric i actual instrument monetari ha esdevingut una estructura auxiliar inert tan mal engigonada que ens dona una molt escassa instrucció. Això la moneda aquesta altra, els bitllets aquests grups que portem a la butxaca tots. Una molt escassa instrucció objectivadora en l'espai geopolític, en l'espai geoeconòmic, diguem-ne, i positivadora en el temps geofuncional i substituïble en la informàtica logística. Bueno, veiem-ne les raons. L'actual paper moneda escriptural, i això comença amb el senyor aquest, Sorbo de Car, oi? Encara que ara ja el tenim transformat en forma de paper moneda. Doncs l'actual paper moneda escriptural de mesura i compte abstracte universal, primer, és anònim. Per tant, és antidocumentari. No tenim, no hi ha document. I fixeu-vos que quan no hi ha document no hi ha ciència. Perquè davant d'un mateix fet, 30 senyors doncs veuen coses diferents. I en canvi, quan ja consta un resultat objectiu de les observacions de moltes persones, allò se'n diu un document. Llavors, sobre allò es pot anar profunditzant el que sigui, però allò és una base. És a dir, sobre el canvi mercantil concret, cada factura sec seria un document. I en canvi la moneda actual no consta res. Que és el fet indocumentat. És a dir, la ciència no es fa sobre fets, sinó sobre documents. Això és important. El fet és terriblement misteriós. El document és una cosa clara, definida, concreta. O sigui, quan un senyor científic ha inventat una cosa, ell fa la descripció del fenomen. I la fa per escrit. I les revistes científiques són els documents. Llavors se sap a què tenir-se. I si un altre senyor observant el fet arriba a tenir un document diferent, hi ha una discordància de documents. Llavors s'ha d'aclarir-ho. Però esclar, si no ens parem a descriure les coses amb precisió, doncs aleshores estem en poesia. Llavors tot és possible, tot és veritat, tot és mentida. Aleshores, antidocumentari. Després és uniforme i per tant antianalític. Vol dir que serveix per tot. En canvi, el doctor Jack analitzava totes les coses, cada això el seu. I tercer, és permanent i per tant antiestadístic. Permanent vol dir que la mateixa moneda s'ha de fer moltes coses i per tant es va movent sempre, n'hi ha manera de seguir-la i per tant, perquè hi hagi estudi, té d'haver-hi parada. Si no hi ha parada, estat. Estare. L'estàtica, i de l'estàtica es fa estadística. L'estadística només es pot fer a base de sumar o integrar tota una sèrie d'observacions concretes estàtiques. Si no, una cosa que dona influent no es pot atrapar. Doncs bé, la moneda actual és una espècie de fluència perpètua, que no hi ha manera d'atrapar-la. Quatre. Una cosa que és molt important i que aquí encara no ha començat, que això és més tard. Crec, si jo no recordo malament, que cap als 500 abans de Jesucrist, el rei de Pèrgam, va ser el primer que va encunyar moneda i que va agafar aquestes peces d'or que servien per intercanviar mercaderies i va posar el segell del rei, que allò garantitzava que en aquell or no hi havia més plata que la que ell deia anunciar públicament, o sigui, que era pur o que era quasi pur o que tenia el que fos, no? Llavors, el fet que la moneda sigui oficial és una desgràcia després de les desgràcies anteriors. Si existeixen les altres, aquesta és una desgràcia. El fet que sigui oficial compromet ingenuament i imbècilment o amb cinisme tota la fortuna i tot el prestigi de la comunitat en el joc grup d'uns pocs especuladors sense escrúpols i amb tentacles multinacionals quan mundials. És a dir, que resulta que les barbaritats que es fan amb aquests diners ens compromet a tots, suposant que algú fes factures seques d'aquelles que dieu que algú per aquí va dient que es poden trampejar o el que sigui, és una cosa localitzada, molt petita. Però aquí no, aquí van unes velocitats i això s'escampa el càncer, fan unes metàstasis per tot arreu uns minuts. És a dir, i a l'oficialitzar-se és l'Estat el que se'n fa responsable de tota la merda. I per tant tots ens quedem atrapats amb tot això, perquè oficialment l'Estat diu que és la condició del vehicle. I fixeu-vos que llavors doncs, uns quants senyors doncs, estan servint-se de tota la comunitat. Cinquena, totes les característiques anteriors fomenten
Qui era el primer que va triar? El rei de Perla, no sé quin rei de Perla. O pel 800. El 1500? 1500. Ara fa ballar el cap si era el 500 o el 800. I a més sabia el rei que era i ja no me'n recordo. Totes les característiques anteriors fomenten una corrupció generalitzada, activa i passiva. Activa en el seu fet, que hi ha els cúmplos de Madureta, però nosaltres passivament també som corresponsables. Ben evident en tot el cas social. És doncs l'actual paper moneda escriptural de mesura i compte d'estat universal. Primer, antiestratègic. És a dir, antiestratègic vol dir que espatlla totes les estratègies. Perquè per fer estratègia, recordeu quan parlàvem, no sé si ho recordareu, quan parlàvem de l'aritmètica, doncs primer hi havia l'associativa, després hi havia l'àgica, i misteriosament per la banda d'aquí, d'aquí hi havia l'àgica per aquí baix, i per allà hi havia l'estratègia, oi? Que en realitat hi havia de dir la impulsàgica, o la impulsègica i l'estratègica. És a dir, estratègia vol dir àgica entre estrats, entre estructures. Aquí hi ha les estructures i aquí hi ha les funcions. No? Doncs la funció que actua és l'àgica, això és un defecte de paraules. I la funció i l'estructura que és usada en el funcionament és l'estratègia. És a dir, l'estratègia és moure's entre mig d'estructures. No? Llavors només et pots moure entre mig d'estructures si tens definida les estructures. En canvi aquí, com que ho deixem definit, no hi ha estratègia possible, és dir, el més espavilat el que guanya. I el més bèstia, i el més corrupte, i el més d'això, no hi ha manera. Totes les estratègies es moren, totes les estratègies. És curiós, per exemple, que el rei de França feia guerra, el rei de Jorge un dia em penso, amb el rei de Navarra, no? La de mitja, i aleshores doncs, hi havia els jueus del call de Navarra de Pamplona i els jueus del call de París, que entre ells eren íntims amics. I llavors aquests doncs, vigilaven el que tenia aquest i si els convenien els jueus doncs, que guanyés el rei de França, suposem, no més que no pas el rei de Navarra, però li deien en aquest els cultius d'aquest, i si no viceversa. I tot això era pagant com a natural de canta, no? I llavors, doncs, per tant, amb diners es pot corrompre tota possible estratègia, es fa tot, es fa tot, tot queda de ser. Llavors, no solament en l'àrea geopolítica, aquí hem vist un cas quasi dient de guerra, però vull dir, no hi ha possible estratègia política que queda trencada. La polis i la política i la civilitat i la civilització, que polis és grec, civis és romà, es queda tot trencat. I a partir d'ara queda una etapa antipolítica, entrem en una etapa antipolítica i anticivilitzada. Som uns incivilitzats, uns incivilitzats. I això dura. És a dir, el que la gent diu política és antipolítica. I tot està corromput, inclús el més digne té aspectes de corrupció. Llavors, en l'àrea geojusticial, el dir geo vol dir que es fan unes àrees que són els estats, llavors hi ha molts estats, dins de cada estat, doncs la política és impossible, la justícia és impossible, impunitat assegurada als rics i poderosos, prou astuts per a pagar el seu just preu, i just entre cometes, totes les necessàries complicitats individuals, professionals i institucionalitzades. Ja fa 300 anys que la Fontaine, parodiant una fàbula molt antiga, escrivia: segons que sigueu potent o miserable, els judicis de cort us faran negre o blanc. D'acord? I com que la premsa és més pobreta que els militars, doncs els acusats diuen que no entraran al judici si no treuen el senyor de canvi 16, i treuen el senyor de canvi 16 perquè els jutjats, és a dir, els acusats manen més, imagina't, manen més que la premsa. És el colmo que passa així, que no baixin les coses. És a dir, que és impossible la política, és impossible la justícia, seguint antiestratègica en l'àrea geosocial, siguin quins siguin els crims i delictes dels rics i poderosos assenyalats en el paràgraf anterior, a partir de llum segura i impunitat justicial disfruten d'una perfecta honorabilitat social. O almenys classista, però com que domina la classe aquella, doncs aquella classe ho imposa a l'altra classe, i resulta que tothom fa favor als rics perquè fan una debilitació si se'ls ha de fer favor a la gent. No, tothom fa favor als rics. I tothom tremola quan es comunica amb un ric. Has d'anar a veure tal persona, hi ha tothom.
feina, ja està així, i diu senyor 32 vegades i gràcies per la 32 vegades. Clar, és perquè riu, és aquesta honorabilitat social, no? Si això és, la, és corrupció, una corrupció terrible. En canvi, l'altre cop, que tu em penta, el fas parar, i vas com vol, eh? Antiestratègic en l'àrea geomilitar, l'espionatge i el contraespionatge. Això que hem dit els jueus, aquestos, del rei de França i tot això. És impossible l'espionatge i el contraespionatge en factura xerxa. Curiós, això. Crec que és una cosa que, a més, no sé si sabeu que hi ha l'espionatge, el contraespionatge, el contra-contraespionatge, el contra-contra-contraespionatge, el contra-contra-contra-contraespionatge. I quan hi arribes al 6 o 7 grau, ja són espies dobles, que són les dues bandes a la vegada. I cobren d'aquí, i cobren d'aquí, aquests ho diuen els que és d'aquests, aquests ho diuen els que és d'aquells. A la de professió, ja. Sí, sí, és un servei social. després, antiestratègic en l'àrea geopolicial. La paraula policia és una paraula molt digna, penseu-me, que ve de la paraula política, no? I la, esclar, la polis, no diem la poli, oi? Que ve la poli, no la corre. Doncs la policia és una cosa preciosa, bonica, quan se va inventar, i encara els anglesos tracten de conservar-ho, oi? I aquest policia típic anglès, que no porta pistola, i que porta ajuda els nens i els seus a passar al carrer, i tot allò, que és policia de barri, que no passa ja ni si no corre, i tots els nens, macos, aquests, que fa molts coneix, parlen amb els veïns, etc. Allò encara queda una miqueta, oi? De l'autèntica policia, que eren els encarregats de que la ciutat estigui llampant, lluent, bonica, neta, manca, ordenada, preciosa, durant i tot el que encarregats de protegir, no? Això com la guàrdia civil, els guardes del ciutadà civil, vol dir el mateix que política i policia, són el mateix per en llatí, quan és en grec. Bé, la guàrdia civil, aquesta guàrdia és els civils, els civils són nosaltres, però resulta que els civils són ells. Que s'havien de vigilar les paraules perquè els imperialismes els raig de totes. També aquí estan dient política i hauríem de dir antipolítica, dient policia i dient antipolícia, dient guàrdia civil i dient guàrdia incivil. Imagineu-vos com tot està al revés, tot està al revés. Hem perdut la paraula imperi, això era frau. Un senyor que diem, per exemple, per dir imperi o ser diós i es posem a tremolar, allò que deien els col·legistes. Quan tingui de ser una cosa positivíssima, l'imperi. Doncs l'àrea geopolicial, provocadors, infiltrats, delators, indicadors, pagats, jo us recomano, en fons secrets o caixa de rèptils que diuen també, no? Us recomano, que digui que tota aquesta gent estan pagats pels estats i per les empreses i per tant en fons que no estan declarats. No es pot declarar, els fons aquests. I llavors la CIA americana, per exemple, té una quantitat de fons misteriosos que en cada un dels pressupostos de l'estat de Nord-Amèrica hi ha un apartat que no diu diversos, i van traient mig d'un d'aquí, mig d'un d'aquí, mig d'un d'aquí, i amb això paguen tota una sèrie de funcions secretes que no les poden explicar. I aquí se les han de pagar d'alguna manera, no? Sí, que l'enllau. Aleshores, doncs jo us recomano, el que passa que això sí que ho trobareu, sí. Però ja, em penso que són tres llibres, ja. El que tot fa de marxa són dos o tres, ja. Tres. El que passa que no sé si el tenim a poc. Doncs un senyor que es diu Lluís Maria González Mata. I té tres llibres. Jo us recomano per la veritat. Val la pena tenir-ho. Totes aquestes novel·les no perden el temps, que busquen llibres d'història per bons. Que la història és molt més divertida que les novel·les i a més és veritat. Dic que no perds el temps. Bueno, les novel·les no es poden llegir, perdó. No sé si creus que les novel·les no es poden llegir. I tant que sí. Però vull dir-te que hi ha coses històriques que són molt més intenses i molt més, per aquest que busquen l'únic dels corruptes, que som nosaltres, bé, doncs molt més interessants que no pas la de la història. I, per exemple, aquest senyor, aquest don Lluís Maria González Mata, ara ha sortit de Can Vicenç, em penso, un senyor que no me'n recordo com es diu Fernández de Guaitos, que el conèixer, aquest policia conèixer, doncs el dirigia. I feia coses, a vegades contra la mateixa policia, però perquè li convenia. No diuen que és el que va posar la bomba amb el carro, però no sé, una bomba, una bomba. Doncs va posar, això per veure com el conèixer, però no per carregar-se amb el carro, sinó per aconseguir uns secrets determinats. Està tot podrit, tot podrit, això. Doncs això no és res, això que posa aquest Can Vicenç no és res comparat amb els llibres del Mujer Alfano.
Doncs jo els nombres exactes els sabré dir, però el primer de tot em pensaria operació d'un cisne. I el segon es diu les trames negres i les trames roges, penso que el segon. I el tercer jo no l'he vist, però el seu contingut el conec en bona part, perquè m'ho vaig descobrir com a tot. I ja resulta que aquest senyor ha fet un llibre sobre això. I quan va fer el llibre va sortir les sancions del diari, va dir que ja sabia, aquest senyor confirma. Aquest senyor és un diu que va ser espia de Franco, i ell després ha fugit, va fugir de Franco i va ser començat a publicar tot de coses. Però és un senyor misteri, us diuen que llegint els llibres se sap que actualment segueix fent coses segur, perquè massa, massa grossa que diu, i en sap massa coses i les segueix sabent. Ell va avisar, per exemple, l'atemptat aquell de Fiumicino, si us en recordeu, okay. L'atemptat de Fiumicino, que va haver-hi allà a l'aeroport de Roma, per fer els cinc, penso, la matava de temps, no sé què. Ell el va avisar, el dia anterior el va avisar el ministre de l'Interior d'Itàlia, i va dir, demà hi haurà això. El ministre no li va fer cas, o va fer el sort, o el que sigui, i va passar. No? Ha intervingut en matances de senyors d'Amèrica, d'aquests presidents de govern de repúbliques americanes. A París, el maig famós del 68, doncs estava allà a París i passava per ser un líder de l'esquerra revolucionària latinoamericana, i era del CIA. Estava pagat per la CIA en un moment per fer aquesta feina. I tots els latinoamericans fugats d'aquests països que hi havia dictadures i tal, doncs anava amb ell i ells enquadrava. I deixar, després es va relatar, i tot explica amb pas i senyals, amb el número de telèfon, amb el número de carrer, amb el número de paper. Ells ho publiquen, no? No, això és un llibre. Sí, és un llibre. Són llibres seus, però va dir encara més coses. Això ho has explicat, encara és petit i una insignificància a coses que hi ha d'alta política. Va intervenir amb la marca d'ans del Fakir aquell de Marroc, del jefe de policia del Marroc, del Ben Barca, que va matar allà a París, quan anava amb l'oposició marroquina a assistir a la tricontinental de Cuba, etc. Vaja, una cosa impressionant, una cosa de bojos. Que també el mata, no la mata. Ell explica, em penso que és el primer llibre, que volia, no sé si va ser això el Fiumicino o què, que va estar a París i va avisar el ministre de l'Interior de Itàlia, no sé quina cosa grossa, i el ministre d'Itàlia li va dir, escolti, això no m'ho pots dir, m'ho d'explicar per directament, diu, si es va voler veure-lo. Doncs miri, vostè, digui'm amb quin tren ve, que la policia li va protegir. I el tio va entrar en el tren, va avisar el tren que anava i el número de departament que ja dormia. I quan va entrar en el tren, doncs, ja no m'agradava el demanava, el fet és que es va posar en un altre que estava buida. No, es va posar en tren, en un altre, en un altre. I quan van passar a Ventimiglia, que van passar a la frontera italiana, que començaven a manar els italians, va entrar la policia com una tromba al tren, van agafar a l'home, que dormien en la seva i se'l van endur. I a Milano el van estar apretant perquè cantés i tal i qual. I llavors ell va saltar el tren i llavors va tornar a fer una altra vegada. I és que ell va dir el número de l'altre. Va dir el número de l'altre especialment per veure que l'altre se'ls va carregar. I d'on és? Aquest home és aquí, és de l'any. No sé, molts camps o més. Jo me'l conec personalment. I d'on hi ve aquest poder? No, d'on necessitava els polítics i... No, ha explicat. Ell va ser policia de Franco. És espia de Franco. Va estar amb els arrestos, com es diuen aquells tantos. Va anar a la presó, va estar a la presó, i llavors ja va anar a parar amb aquells que feien la mica. A la legió. I allà es va començar, i d'allà va començar a sortir. Però el va anar merdant, perquè sol tenia merda. Jo creia que primer fan els xantatges, primer fan merda i després fan els xantatges, que si no el personal no et salven, van anar a parar a la presó del Marroc, llavors el van salvar a condició de tots els serveis i coses d'aquestes, van marcar una cosa. Però és que ell a partir d'un moment determinat vola, ja no és del Franco sinó que és de la Sèrie Americana, i a partir d'aquest moment es comença a ser més misteriós tot. També ho va utilitzant. Sí, no, ni segueix segurament. I com pot ser misteriós si publica els seus secrets? Sí, sí. Però això ho vam fer una colla. Perquè ell es diu que està repetit de tot el que hi ha i que tot això que ho explica, perquè li sembla que això no pot ser, però continua i només és una comèdia com una casa. Sí, bueno, jo no explico més coses, jo no explico més coses d'això, per més detalls, però és indiscutiblíssim. Aquest món de la corrupció policial, oi? Antiestratègic en l'àrea geocívica, només cal repertoriar la professió per professió tots els casos concrets de l'escandalós mercantilisme de tants i tants vocacionals liberals que han sucumbit finalment a l'idolatria del diner. Això,
anar-la passant, eh? I segurament el que estigui sense pecat que tira la primera pedra, perquè difícilment s'escapa ningú. Més o menys, difícilment s'escapa ningú. No? I si vols escapar, que t'anar a viure a la punta de la muntanya i faran dues feines. Però el diner és el que el diner fa viure. Sí, i fa morir, i fa matar, i tot. Però no és el diner en si, és... No, si s'ha de societat, és igual... És el diner irresponsable. És el diner irresponsable, és a dir, s'ha eliminat el que seria testimoni de les barbaritats. A partir del 2300 s'ha eliminat la moneda com a funció clarificadora científica del mercat. I a partir d'aquest moment, doncs, tota la corrupció és possible. És que no tenim testimoni. No pots ni treure un pèl al carrer. Sí, sí. Ni un pèl, ni un nas. Sí, sí, és això. I això, doncs, em penso que és molt clarificador també, eh? Per tant, doncs... Llavors, fixeu-vos que hi havia una etapa no mercat, una etapa en què no hi havia mercat, que és l'etapa més primitiva i que s'acaba en els 60.000 abans de Jesucrist. Després hi ha una etapa mercat, que és l'etapa en què hi ha mercat, que és dels 60.000 fins al 8.000, 9.000, etc. 8.500. Després està l'etapa mercantil, que és l'etapa en què, a més de mercat, hi ha moneda. I després hi ha l'etapa mercantilista, que és l'etapa en què la moneda es corrompeix, que es fa un sistema corrupte, que l'òrgan que no funciona bé, doncs ho corromp tot. Amb una màquina, que hi ha un cargol una mica torçat, a cada passada de volta, doncs ho rosega altres coses, i l'espatlla més, tot espatllant. I cap al 2000 comença la metal·lúrgia del ferro. Per això el senyor Plató doncs l'assimila amb l'edat de ferro aquesta. Molt bé. Bueno, i llavors, una vegada explicades aquestes coses, ja entrem de ple en la història, en aquesta era dels imperis, i potser, a veure aquí què posa, aquí posa imperialisme esclavista. Però potser això ho podríem posar allà, perquè és en realitat l'estructura econòmica que s'aplica inclús a comerciar amb les persones. I en canvi aquí potser estaria més correcte si no em passa sempre funcionant, perquè jo això ho he fet tot, si està fresquet, oi, s'ha d'anar millorant. En canvi, el que sí que podríem posar aquí és l'aparició del que se'n diu la màgia pensada. És a dir, a l'hora de pesar, no pesem només, jo ho vaig dir una miqueta a l'etapa anterior, última, a l'hora de pesar no solament pesem, no dic, i comptem les monedes, el que sigui l'or, el que sigui les mercaderies, sinó que comencem a pesar, a dir, comptar coses que no s'han de pesar, a dir, comptar. Són les coses màgiques, les coses místiques. Això escapa. No sé si l'altre dia us ho vaig posar, que la societat completa, la societat completa està formada de tres classes de societat. La societat transcendent, la societat liberal i la societat utilitària. No? Les tres són importants. Dèiem que la societat utilitària abarca d'aquí fins a una tercera part, la societat liberal agarca d'aquí fins aquí i la societat transcendent d'aquí fins aquí. La construcció de tota aquesta roda completa doncs és important, però estan condicionades, és a dir, d'aquesta surt aquesta i d'aquesta surt aquesta. Encara que aquesta és la important i aquesta és la més tonta i idiota del món. I esperem que aquesta al final la faci les màquines. És a dir, que cada vegada hi ha, primer hi ha d'haver moltes persones aquí, després es van desplaçant cap aquí i finalment es desplaça cap aquí. Aquí és la llibertat pura, el llibertarisme concret. Aquí és el liberalisme abstracte d'estructures. I aquí és el necessitarisme, és el feixisme, és el rigor, és les exigències, d'una productivitat, d'una administració, fixeu-vos aquí hem posat administració científica, entenem el que vull dir, de tot això. I per damunt de totes les empreses hi ha de moment els estats, que són petites àrees, però s'ha d'anar a l'estat mundial, que ajuda els de la Revolució Francesa, i s'ha d'anar a l'administració global de la humanitat, econòmica, però l'administració científica.
i el govern ha d'escoltar la veu del poble, la veu de la llibertat, etc., però també ha de tenir en compte les exigències de la productivitat, de l'economia, etc., etc., com a ciència, no? Però mentre no hi hagi ciència aquí, doncs allò d'allà, doncs és un galí de dies. No? Doncs bé, hem d'anar passant cap aquí, no? Però resulta que el que s'ha fet és això d'aquí, que tenia de ser plenament científic, s'ha fet confusionari a partir del moment. I el que tenia de ser anticientífic s'intenta fer científic. És a dir, que aquí traiem la ciència on hi ha de ser. I aquí, aquí traiem la ciència on hi ha de ser. I aquí posem la ciència on no hi ha de ser, que és la religió. I aquí arribem al punt, diguem, de tipus profund, oi, d'aquesta etapa. Apareixen les religions com a màgies pensades. Llavors, la paraula religió, la bona gent de bona fe, la usa en un sentit molt menys crític, és a dir, molt més positiu, i la confon amb la paraula que nosaltres ja hem dit des del principi, la paraula sacralitat. Recordeu que de la sacralitat també en parla molt, tot això d'aquí. L'esperit, l'altre, el banquet de la festa, el sacerdoci, la paraula, el matrimoni, els sacraments dels febles, el tòtem, l'església, tot això, el baptisme que està per aquí, etc. Tot això, podríem dir-ne, és la sacralitat primitiva, que també podem dir la mística, digueu-la com vulgueu, no? Les experiències de profunditat de nosaltres mateixos i de la col·lectivitat també, etc. No? Això és la sacralitat. Doncs ara apareix una altra cosa, que per distingir-la de la sacralitat en mirem les religions, però esclar, ho diem en un sentit molt pejoratiu, que és l'intent de pesar, medir i comptar les coses sagrades que són llibertàries 100% i lliures. Les llibertats, aquí la gent confon llibertària amb lliure, bueno, avui dia llibertària vol dir allò dels anarquistes, però ho fa d'una manera molt poc definida això, no? Però aquí, quan diem llibertari, vol dir, llibertats concretes, i quan diem lliure, doncs volem dir les llibertats abstractes, les llibertats formals que diuen els polítics, el dret d'expressió, el dret d'associació, totes aquestes coses, no? I un estat que deixa passar laissez-faire és un estat liberal, no? I les professions liberals, tot això són funcionament de valències especialitzades, abstraccionades de la realitat concreta, no? I les llibertats concretes és el llibertarisme. Doncs bé, la sacralitat és llibertària radicalment. La sacralitat és concreta, mística, llibertària totalment. I la màgia original també era llibertària. Però la màgia s'ha tornat antillibertària, s'ha tornat antillibertària aquí. És a dir, la màgia que està aquí cap amunt, aquí hi ha els fenòmens concrets externs, aquí hi ha la mística, i aquí hi ha la màgia. I la màgia hi ha dues classes, la llibertària i la científica, o la formàtica, o la logística, que és una màgia que no és llibertària, que és nebulosíssima, que està lligadíssima. D'acord? Molt bé. Però està lligadíssima per tractar aquestes coses. Però per tractar aquestes coses no val. Llavors, quan les religions comencen en aquest moment per dominar la població, com que el poble ve per aquí, doncs igual com les coses s'haguessin pogut dominar científicament com feien l'etapa de l'imperi, es dominaven científicament i ben dominades, i després es desdominen perquè els senyors rics les volen quedar per ells, en canvi, per poder-se-les poder quedar totes les coses, han de desposseir els pobles i han de tenir-los dominats. I llavors, el principal èxit de dominació, molt més que no pas els assassins, les policies i les guàrdies civils, doncs és la religió. I apareixen per primera vegada en la història, en aquest moment, i això és important tenir en compte, oi? Les religions com a màgia pensada i pesada. I pesada en el sentit de pes, en el sentit de pesat, que són pesadíssimes, perquè són un jou pels pobles. I aleshores apareix la noció de Déu que tenim actualment. I fins aquell moment, doncs, no teníem un ser així al damunt nostre que se'ns dominava, com a partir d'aquest moment són els déus. I en aquest sentit de Déu nosaltres hauríem de ser creus. Però en canvi, veus, tenim aquí l'altre posat aquí baix. Aquest altre qui és? És un ser petit, silenciós, humil, no fa gaire remor, però aquí és sempre el que et va inspirant i tot això. I si d'això en diem Déu, doncs sí, Déu sí. Però si diem Déu, aquell de les altures, que està de tot administrant justícia, encarnat a través de les justícies humanes, dels emperadors,
etc, etc, dels emperadors imperialistes. Doncs, aleshores, doncs, és a dir, Déu no és més que la transposició de l'emperador, en aquest cas. Aleshores, aquests emperadors persegueixen els mags, els fetillers, els bruixots de la màgia llibertària, de la mística, els profetes de la mística, els místics, tot això es persegueix tot. Tots els místics, tots aquests profetes es persegueix tots. I imposen uns sacerdocis pagats amb els diners que repinyen per la banda d'allà, en el riu Revuelto, no? De l'economia anticientífica, doncs amb aquests diners doncs, paguen un cos sacerdotal que té la veritat, té la infal·libilitat, té el dogma, té la regla dels costums, té la vida futura dels homes a la seva mà, representants de Déu oficials, etcètera, etcètera, que és una jerarquia sacerdotal neta, pura, blanca, bonica, piramidal, elevada, santa, perfecta, i que estava sempre perdonant. En canvi, el fetiller, el mag, el bruixot era una persona que estava baix, entremig de la gent, molt prop de la terra. I això acaba davant dels altres sent la figura del dimoni que també. Tot això, doncs, i aquest altre que tenim dit també és un dimoni, són mals instints que tenim nosaltres. Sí, és el dimoni en el sentit dolent de la paraula, sí, exactament. És a dir, és quan el daimon, que és la inspiració de l'altre, aquest daimon que ve de baix, és ficat a l'infern, és condemnat a l'infern, pels poderosos que venen de dalt, embaixats del cel. Tots els primers emperadors, tots eren fills de Déu, semideus, emparentats amb els déus, i tot el que vulgueu. I es confonien i eren déus. Sembla mentida que els romans que eren tan llestos arribessin a considerar Déu l'emperador. Però sí, van caure igual que l'altre. I el Franco, per la gràcia de Déu, estudi d'Espanya, la teoria aquella de que l'autoritat ve de Déu, no ve del poble. I tot això és típic de tots els imperialismes. I llavors molts dels emperadors, a més, es fan sacerdots, una altra vegada, ells són sacerdots, per exemple, sembla mentida, que la cultíssima Anglaterra, que la reina és la presidenta, que és la cap espiritual de l'església anglicana. I de tal manera que els capellans tenen d'obeir el Parlament, i és curiós que tenen tot el Parlament, i amb catòlics que tenen de votar un llibre litúrgic de l'Església Anglicana que és renovat, el que sigui, ara vam fer una renovació del Common Prayer, del llibre de les pregàries comuns dels anglicans, i segons l'estructura eclesiàstica anglesa s'ha de votar al Parlament, i al Parlament hi havia catòlics, els catòlics tenien de votar sobre un llibre que estan més neus, que és contra sentits, i aquí la gent s'on passa tot, simplement. Com és natural, aquesta forma d'entendre les coses, allò de dalt no és una circunferència rodona així, sinó que és una piràmide enorme, crec que Déu està dalt de tot i l'imperador està molt a prop d'allà de Déu. Doncs això és el naixement de les religions, en general.